A nivell de funcionament tècnic de la sessió, tots els participants, si us sembla bé, doncs treballem amb el micròfon silenciat i per part doncs, i també les càmeres i després doncs, els assistents, els presentadors, el que vagi moderant i també els que vagin presentant doncs, que tinguin la càmera, òbviament, i el micròfon també engegat. Així que, sense més, si us sembla bé, comencem ja amb les benvingudes per part de tres persones, on començarà doncs, el senyor Esteve Espunya, president d'Innovac, si vol doncs, adreçar unes paraules als assistents de la jornada. Bones, molt bon dia i moltes felicitats als companys del Packaging Cluster, de la FESIC i l'IRTA per dur a terme aquest seminari. Veient la recepció i que encara van entrant gent, segur que hem encertat amb el tema. Ara, més que mai, hem d'aprofitar trobades com aquestes per aprendre de les empreses i entitats més punteres i veure com col·laborar per trobar solucions que siguin més respectuoses amb el medi ambient. Des d'Innovac, ja fa uns quants anys, quan anem a visitar els socis i se'ls pregunta quins temes els preocupen, l'envasat està sempre allà dalt de tot. I té molta lògica. Per molts nosaltres, el proveïdor dels envasos, especialment d'envasos plàstics, després del de la carn, és el més important. I a nivell d'inversió i maquinària, també els socis que es dediquen al gran consum, la maquinària d'envasat és amb intensitat d'inversió a prop de la maquinària de fred. I si bé que és veritat que fa una colla d'anys que en el tema d'envasos el que ens preocupava era més la part tècnica, la seguretat alimentària o el cost, de les entrevistes amb els socis, veiem que la indústria càrnica catalana ha agafat el repte de millorar amb sostenibilitat. I un dels eixos més destacats d'aquesta millora està sent amb els envasos. Veiem que és on podem treure solucions més ràpides, on podem treure un rendiment i una millora de la sostenibilitat com a sector de forma més directa. Bé, avui tenim per davant una jornada amb ponents experts en el tema. Esperem que us pugueu gaudir de les seves explicacions i que veiem les últimes tendències en aquest camp i que ens serveixi per reflexionar i millorar. I si bé és veritat, per la situació actual no ens podrem trobar a la pausa, fer el cafè i fer-la petar, però per sort tenim els clústers. El clúster del Packaging Innovac que poden fer aquesta feina de networking. Utilitzeu-nos com a clúster per connectar diferents socis, per llançar iniciatives i, bé, com sempre, per reunir interessos. Finalment, ens fa molta il·lusió la recepció que ha tingut aquest seminari i, com ja he dit, des d'Innovac ens posem a la vostra disposició per ajudar-vos en qualsevol projecte d'innovació que pugui sorgir. Moltes gràcies i endavant. Gràcies, Esteve, per les teves paraules. I ara és torn del senyor Ignasi Pons, el responsable tècnic i legislatiu de la FESIC. Així que, Ignasi, endavant. Sí, si engegues el micròfon. Em sentiu? Ara sí, ara bé, perfecte. En primer lloc, doncs, agraïu-vos a doncs, haguéssim pogut tenir aquesta jornada, aquest marc de reflexió per poder analitzar doncs, la situació dels envasos. Jo crec que en aquests moments, i així ens ho estem detectant des de FESIC en aquests darrers anys, no? Que la situació a nivell legislatiu ha canviat en el sentit de que actualment doncs, les qüestions que ens preocupen són la sostenibilitat, és a dir, potser als anys 90 estàvem, vull dir, el més important era la seguretat alimentària, com aconseguir la seguretat alimentària, l'any 90, els anys 2000, 2010, però en aquests moments això ha donat un tomb radical, és a dir, la seguretat alimentària ja és una qüestió que es dona per suposat a les empreses, que les empreses ho tenen assimilat, i ara el nou repte està amb la sostenibilitat, en la sostenibilitat des de la granja fins a la taula, no? I aprofito aquesta frase perquè és la que han utilitzat en la Unió Europea en el darrer document i que han publicat en relació amb el tema de la sostenibilitat. No? Crec que els reptes que ens esperen pel sector a nivell de sostenibilitat són molt grans, seran molt importants els canvis que s'hauran de dur a terme. Nosaltres, en el grup de Medi Ambient de FESIC, estem analitzant tots aquests canvis que ens venen i realment són molt fronts que tenim oberts, amb qüestions d'emissions, qüestions de fiscalitat, qüestions de pagos, que realment crec que faran que haguem de treballar conjunta, d'utilitzar seminaris i foros com el que estem fent avui per tal de poder arribar a aconseguir els reptes que se'ns posen per davant. No? A nivell de la Unió Europea, pues, i com veieu en els mitjans, jo crec que el sector carni està en tots els focus
per seu impacte mediambiental, i jo crec que això és una de les qüestions que hem d'anar revertint. I una d'elles jo crec que és el tema dels envasos. No? Per tant, jo crec que la jornada d'avui ens ha d'ajudar, a que puguem visualitzar cap a on podem anar. I res, encoratjar-vos a seguir organitzant aquestes jornades i endavant. Moltes gràcies, Ignasi. I finalment, el torn del senyor Josep Usall, el director general de l'IRTA, per aquesta benvinguda també. Bon dia a totes i tots. Benvolgut Esteve i Ignasi. En aquesta jornada, com ja sabeu, es parlarà d'innovacions i la primera d'elles serà el format de la mateixa jornada. Com heu pogut veure, l'hem tingut que fer en virtual i no per voluntat pròpia, però potser al final li trobarem el gust amb aquest tipus de jornades. Estem parlant pràcticament 150 persones que estan presents, no? I per tant, segurament, amb aquesta pandèmia aprendrem moltes coses, no? I una és que aquestes jornades virtuals també són possibles. Segurament no totes les podrem fer així o no les haurem de fer així, però sí, segurament algunes. I jo crec que és bo trobar oportunitats de totes les desgràcies. Parlant més de la jornada, voldria començar posant en valor el paper dels clústers que tenen a Catalunya. És un element clau per promoure la innovació a nivell sectorial, perquè, a més, ajuda a millorar la competitivitat de les empreses. Però m'agradaria fer una especial referència als dos clústers que avui ens acompanyen, el clúster Innovac i el clúster Packaging, dels quals l'IRTA en som socis i col·laboradors habituals, així també com de la gran patronal càrnica, que és el FECIC, no?, que aglutina la majoria d'empreses càrniques del nostre país. A tots elles ens agradaria felicitar-los per la feina que fan i per deixar-nos estar al seu costat durant tots aquests anys. La greu situació viscuda davant de la pandèmia d'aquest SARS-CoV-2 a nivell mundial ens ha posat de manifest la fragilitat de la societat en temes molt importants, entre ells la salut pública. Però també ha quedat palès la importància del sector alimentari com un sector essencial a l'hora d'abastir aliments sants i segurs a les nostres cases. Imagineu-vos si durant tot aquest període de confinament la cadena de subministrament d'aliments s'hagués trencat. L'alarma social s'hauria multiplicat per 10. Per tant, m'agradaria aprofitar, perquè molts de vosaltres sou partícips d'aquesta cadena, felicitar-los per la feina que heu fet i per evitar greus mals majors. Doncs ara, suposo que ja heu sentit parlar del nou concepte d'economia de la vida, que són aquestes activitats econòmiques que inclouen salut i alimentació, i estic convençut que moltes de les prioritats en els propers mesos hauran d'anar destinades a reforçar aquests dos sectors claus, que a més són molt importants al nostre país. I una altra de les lliçons que hem après durant aquesta greu crisi econòmica ha estat el paper de la recerca i del coneixement com a eines essencials per crear solucions que, a més, ens han de permetre garantir la salut i el benestar de la població. Després de molt temps, els científics hem aparegut als mitjans de comunicació i, a més, els polítics fins i tot ens han consultat. La qual cosa és curiós, interessant, però jo crec que també és un canvi que espero que es mantingui en el futur. Per tant, és evident que necessitem una societat basada en el coneixement i que la recerca és una de les inversions més rendibles que podem fer, i estic convençut que tots vosaltres amb això ho teniu molt clar. Ja sabeu que a l'IRTA fem recerca i innovació per ajudar al sector agroalimentari, si pot estar al vostre costat, i per cercar millors solucions tant a nivell mediambiental, social i econòmic. Ja sabeu que estem i estarem al vostre costat en tots aquests nous projectes que es vagin tirant endavant. De la jornada d'avui, simplement voldria fer esment de l'estratègia europea, tal que s'ha dit abans, publicada el 2008, on es planteja una sèrie d'actuacions per aconseguir o per anar tirant cap a un sistema d'economia circular, on se parla de les 3 R's, el reduir, la generació de residus, el reciclatge, hem d'augmentar la taxa de reciclatge, i sobretot, la més important, és la reutilització, incrementar la reutilització de tots aquells elements que siguin possibles. Simplement dues dades, a tall d'exemple, que es calcula que cada any els europeus generem a l'ordre de 25,8 milions de tonelades de residus de plàstic, de quan normalment solament el 30% es recicla. Per tant, tenim encara aquest 70% de feina que podem fer. Per aconseguir que el 100% dels envasos plàstics comercialitzats al 2030, tal com diuen, siguin reciclables, compostables o reutilitzables, cal invertir molt en solucions sostenibles que posin un ús eficient dels recursos,
però sense comprometre la vida útil dels aliments envasats ni la seguretat del consumidor, que això passa per davant de tot. Amb aquesta premissa, treballem des de l'IRTA, i és un bon exemple és aquest estudi, aquest MatSort, que es presentarà a continuació per l'envasat de productes càrnics, frescos, cuits i curats. Ja sabeu que també la carn és una de les grans indústries agroalimentàries del nostre país de primera magnitud. I ja no em vull estendre més, simplement em resta donar les gràcies doncs, a tots els ponents i a tots vosaltres, participants, desitjar-vos doncs, que aquest nou format virtual d'aquesta jornada sigui igualment interessant i profitosa. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Josep Cusall, i a tots els, i també el senyor Esteve Espunya i el senyor Ignasi Pons per les, no tan sols les benvingudes, sinó per possibilitar doncs, aquesta sessió, que com bé dèieu tots plegats avui aquí som molta colla, i per tant doncs, em penso que hi ha interès i esperem doncs, que sobretot que sigui profitós. Com que som molta gent, dos recordatoris, nosaltres a mesura que aneu entrant anem silenciant els micròfons perquè la cosa funcioni. Si voleu també tots tancar ja les càmeres i només hi hagi la càmera oberta dels ponents, en aquest cas doncs, que tinguem la càmera oberta del Sergi Savalls, del Jordi Garriga i de l'Elsa Lloret. Per tant, les altres càmeres, si les podeu, sisplau, tancar, els que no sigueu ponents. I ara sí, comencem amb la primera de les ponències, que tindrà una duració de 30 minuts. També, si us sembla, si teniu preguntes, les podeu anar fent pel xat. Si els ponents van bé de temps, podem fer les preguntes dins d'aquests 30 minuts i si veiem que la cosa s'allarga, si us sembla bé, deixarem les preguntes pel final per no anar doncs, demorant les ponències i penalitzant els que venen a continuació. Si acabeu una miqueta abans, per tant, us demanaria una mica de celeritat perquè així podem fer les preguntes abans de la següent ponència. Així, doncs, aquesta ponència que porta per nom Innovacions en materials plàstics més sostenibles, que és un projecte de recerca i desenvolupament on hi ha aquesta col·laboració entre l'IRTA i la indústria, en concret entre Emplater i Klöckner, i a continuació en Sergi Savalls d'Emplater, el Jordi Garriga de Klöckner i la Elsa Lloret de l'IRTA doncs us ho presentaran tot molt bé. Així que, Elsa, endavant i gràcies. Sí, Elsa, no et sentim. Si obres el micròfon. Hola, Elsa. Si tens hola, el hola. Micròfon apagat. Ara sí. Sí, endavant. Ara? Ara m'estan viu? Ara sí, ara sí. Sí, perfecte. Estrany, perquè el tenia obert, però... I la càmera, sabeu? La càmera, no. Vale. Però bé, veiem la presentació i et sentim. Les noves tecnologies, la presentació es veu? Vale, perfecte. Bueno, abans de tot, presentar-me, ja em coneixeu molts de vosaltres, em dic Elsa Lloret, treballo a l'IRTA i estic especialitzada en temes de packaging. Bueno, agrair abans de tot a aquesta jornada, a Innovac, a Cluster, a la FECIC i a l'IRTA per explicar-nos aquest projecte que hem estat realitzant, que es diu MatSOS, en aquesta jornada dins d'envasos sostenibles per al sector carni. I bueno, agrair-vos també juntament amb els que presentarem la presentació, Sergi Savalls, d'Implater, i Jordi Garriga, de KP Films, de Klöckner Pentaplast. Hola? Sí? Sí, sí, els et veiem i et sentim, perfecte. Vale, vale. El fet de no veure la gent és difícil, eh? I la transparència se passa ara, perfecte. Vale, vale, ara ho veig. Bueno, una miqueta explicar-vos aquest projecte que porta per títol MatSOS, que vol dir materials plàstics més sostenibles, en concret a la indústria càrnia. Ha sigut una operació que ha estat finançada per el DARP de la Generalitat de Catalunya i pel Fons Europeu Agrícola de Desenvolupament Rural per la realització dels projectes pilot innovadors. Principalment, bueno, aquest grup operatiu està format per tres empreses alimentàries, en aquest cas seria Salgot com a líder, Mafrica i Monells. I, a més, comptem amb la participació d'Emplater i Klöckner Pentaplast com a empreses participants d'envasos. En aquest cas, Innovac seria el coordinador del projecte i IRTA seria el centre de recerca. Ups! Va, una miqueta per contextualitzar una miqueta d'on partim en aquest projecte, podríem dir bueno, que algunes dades.
per exemple, la indústria alimentària a nivell català, dins de del total d'indústria alimentària i de begudes, que en aquest cas begudes representa només l'11%, l'indústria alimentària representa en volum de negoci un 89%, representant doncs, aquests 23.410 milions d'euros. I d'aquesta indústria alimentària cal destacar que les indústries càrnies representa un terç d'aquesta indústria alimentària, seguida pel que seria els productes per alimentació d'animals, que ja aniríem al 15%. Només per destacar la importància d'aquesta indústria càrnia dins del sector de les indústries alimentàries catalanes. A més, tenim el sector carni a nivell espanyol, que tenim un volum de negoci de 24.000 milions d'euros aproximadament, on Catalunya representa un 35% d'aquest volum de negoci, seguit de Castella i Lleó, que veiem un 10%, més o menys. Per tant, també remarcar la importància de Catalunya dins d'aquest volum de negoci de l'estat espanyol en el sector carni. Finalment, destacar també que dintre la indústria auxiliar agroalimentària de Catalunya, que representen aquests 5.500 milions d'euros, la d'envasos i materials d'envàs és la més important, amb un 37% aproximadament. I d'on partim a nivell del sector de packaging? Pues, com ja han comentat anteriorment, partim d'uns objectius de reciclat molt ambiciosos pel 2030, on el 100% dels envasos de plàstic posats al mercat europeu hauran de ser reutilitzables, reciclables o compostables, i amb una taxa de reciclat de plàstic que parla del 55%. A partir d'aquí, doncs, s'estableix un marc legislatiu, un marc reglamentatiu, on s'estableix una sèrie de directives i una sèrie de, diguéssim, de plans, d'accions, d'estratègies, que hauran de ser totes transposades amb el que serien els reglaments, val? Amb la finalitat, al final, doncs, això de fer desenvolupar envasos amb aquests requeriments de sostenibilitat. Cal destacar que aquesta part de desenvolupament d'envasos amb aquests requeriments forma part d'un puzzle de l'economia circular i que per tancar aquest cicle també hauran de ser molts els factors que contribueixen a poder finalment tancar tot aquest cicle. És a dir, que al final tinguem envasos sostenibles, però aquests també es puguin gestionar, es puguin seleccionar, es puguin reincorporar un altre cop dins de la cadena alimentària. I finalment que generem també aquesta demanda. Principalment, l'objectiu d'aquest projecte Matsos és el desenvolupament de noves estructures de material plàstic més sostenibles, en concret pel sector carni, i s'ha desenvolupat amb una sèrie d'activitats que hem desenvolupat, amb unes tendències, hem explorat quines tendències hi havia al mercat, hem estudiat també quines estructures de materials actualment s'estan utilitzant per a les empreses càrnies que han participat en el projecte, com són aquests productes càrnics que hem d'envasar. A més, hem desenvolupat quines línies de treball volem fer per aquests nous materials, vale? Quines estructures. També hem dissenyat i hem fabricat aquestes noves estructures que s'han treballat, s'han aplicat en proves pilot i, finalment, hem estudiat, mitjançant estudis de vida útil, doncs, totes aquestes noves estructures més sostenibles en comparació a les actualment utilitzades, doncs, si realment tenien un efecte en la vida útil o no del producte envasat. Ups, ara. Dins les tendències de mercat, veiem principalment que hi ha un ús, amb aquest informe de vigilància tecnològica que hem fet, hi ha una tendència creixent en aquest ús d'aquests materials més sostenibles i que han de ser de menor impacte ambiental, però a la vegada també hi ha un interès per part de les empreses que estan envasant de comunicar al consumidor i, a més, de transmetre com aquests materials més sostenibles s'han de reciclar, bé sigui a través de dibuixos, etcètera, en els envasos. Principalment hem classificat aquestes tendències de mercat en 5 grans línies, que serien els envasos que utilitzen menys pes de plàstic, els envasos biodegradables o compostables, envasos a base de materials reciclats, envasos a base de cartró i plàstic, i envasos a base de materials biobasats o renovables. En el projecte que parlem avui, ens hem basat principalment en aquests tres d'aquí dalt, els que utilitzen menys plàstics, els biodegradables compostables i els de materials reciclats, perquè l'objectiu principal d'aquest projecte ha estat la disminució de la complexitat dels materials
i que siguin preparats aquestes estructures per ser reciclades. Dins de la cadena de valor de qualsevol producte alimentari, sabem que l'envasament és una etapa molt important i fonamental on l'envàs, el material, la permeabilitat, el sistema d'envasament, la higiene durant el procés d'envasament i també la temperatura, molt importants, són factors claus a l'hora d'establir aquesta vida útil del nostre producte. Però nosaltres sempre des d'IRTA diem que l'envasament no només és una part fonamental i molt important, però també no hem d'oblidar tota la cadena de valor, bé sigui el que diem des de la granja fins al consumidor, a la forquilla, no? Bé sigui el sistema productiu amb la genètica, el maneig durant el transport, el sacrifici, l'espassejament, la preparació del producte, el transport i, finalment, el consumidor. La temperatura, en aquest cas, és un factor clau i molt important durant tot el procés d'envasat de fabricació. Per tant, molt important saber i dir i remarcar que qualsevol canvi, bé sigui l'envasat o bé sigui en el procés d'aquesta cadena de valor que realitzem en el nostre producte, sempre s'ha de fer, s'ha de validar la vida útil d'aquest a les temperatures de conservació raonablement previsibles durant la seva distribució i transport i consum. Ara no passa. Val. Ja finalment volem explicar una miqueta dins d'aquests productes frescos, cuits i curats. Hem treballat els productes frescos amb Àfrica. Aquí teniu les imatges dels productes que hem treballat. Són principalment la que seria la costella, la galta i la botifarra fresca. Actualment els envasos que hem analitzat, que s'estan utilitzant actualment per envasar aquest tipus de productes, són envasos de safates multicapa, amb films també multicapa, són amb sistema d'envasament d'un termosol gelat i, a més, tenen una atmosfera modificada. Principalment, els mecanismes de deteriorament que haurem d'evitar i que l'envàs, en aquest cas, haurà de fer una funció molt important seran, en el cas de la galta i de la costella, seran evitar el creixement de microorganismes alterants, principalment el que serien les pseudomones, perquè tenen un paper important quan hi ha alt contingut en oxigen. I també la decoloració, evitar que aquest pigment de la carn es decolori i adquireixi coloracions marronoses que no agraden. En quant a la botifarra, també tindrem aquest creixement de microorganismes alterants que hem de vigilar, però on la formulació també aquí pot contribuir a augmentar aquesta vida útil. I la decoloració també, i quan són productes una miqueta de vides útils més llargues, l'oxidació de lípids també podria tenir un efecte. Quines línies de materials sostenibles hem volgut i hem volgut desenvolupar de cara als envasos de productes frescos de costella i galta, en aquest cas? Doncs hem volgut explorar les línies de films monomaterials, films tapa monomaterials, amb o sense barrera, i una safata també monomaterial. Per tant, és a dir, partíem d'unes safates i uns materials multicapa, anem a estudiar si podem conservar el producte i tenir la mateixa vida útil amb materials menys barrera, menys multicapa i més monomaterials que facilitin el seu reciclat. En quant també a la botifarra fresca, també s'han estudiat aquests materials, films monomaterials amb o sense barrera i safata monomaterial. En els productes carnis cuits, en aquest cas hem treballat amb monells, hem treballat amb productes sempre llescats, en aquest cas amb bacon, amb pit de gall d'indi i amb pernil cuit. Actualment, la tecnologia que s'utilitza d'envasament per al bacon seria una tapa i base flexibles multicapa, un sistema termoformat i aquí estem envasat en el buit. En el cas del pit de gall d'indi, s'utilitzen safates rígides i tapes flexibles, igual que abans, multicapa, però tant que en dificulten el seu reciclat, i un sistema de termoformat i un envasament amb una atmosfera protectora. En el cas del pernil cuit, també utilitzen safates i tapes, en aquest cas rígides, també multicapa, un sistema de termoformat i un envasament amb una atmosfera modificada.
Quins mecanismes de deteriorament tenen aquests productes i en els quals els envasos hauran de protegir i garantir-ne la vida útil? Seran principalment evitar el creixement de microorganismes alterants, recordem que són protegits amb abans llescats. Hem d'evitar, sobretot, l'entrada d'oxigen des de l'exterior cap a l'interior de l'envàs, que causaria, juntament amb la llum, una decoloració del pigment. I també, finalment, la deshidratació d'aquest producte i l'oxidació de lípids, especialment en el cas del bacon. Quines línies de materials sostenibles hem volgut estudiar? En el cas del bacon, hem estudiat el tema de tapa i base, en aquest cas flexibles, que siguin de la mateixa família de polímers. I en el cas del papit de gall dindi i del pernil cuit, hem estudiat tot el que són els envasos, les tapes monomaterials alta barrera, i en el cas de les bases, serien bases monomaterials amb barreres a l'oxigen alternatives. Vale. Finalment, amb salgot, amb productes curats, hem estudiat aquests envasos, hem estudiat un fuet, la sacallona i el tipus snacks, de productes en tipus snack. Tots ells, tots els productes que hem estudiat, presenten flora com a recobriment, a la seva tripa. En el cas del fuet, partim d'un material en flow pack macroperforat, és a dir, que té forats, vale? Que no hi ha una atmosfera modificada a l'interior. I partim d'un film, seria un film monocapa, aquí. En el cas de les sacallones, sí que partim d'un film multicapa envasat en flow pack, i en aquest cas sí que tenim una atmosfera modificada a l'interior. I en el cas dels llaminets o snacks, tenim films i safates multicapa en tecnologia termosegellat i sí que contenen una atmosfera modificada a l'interior. Quins mecanismes principalment deterioraran els nostres productes i haurem de garantir que aquests envasos sostenibles conservin la seva vida útil? Posaran principalment l'aspecte, el fong. Hem de garantir que aquest fong sigui de bona qualitat, que es mantingui en bon estat, que no s'assequi, que no es mori. Hem d'evitar, molt important, que aquest producte es deshidrati i també molt important que aquest producte s'oxidi. Per tant, aquests materials, aquestes línies de materials més sostenibles, hauran de garantir que evitem aquests mecanismes de deteriorament mitjançant què? Doncs films monomaterial amb diferents permeabilitats. Aquí jugarem amb la permeabilitat d'aquests, tant del fuet com de la sacallona, per garantir que aquest fong estigui estable, es mantingui en bon aspecte. I també hem estudiat, en aquest cas, possibilitat d'envasar aquests productes en films compostables o sense barrera. En cas dels llaminets, en envàs més individual, hem treballat en films monomaterials, que partíem de multicapa, doncs passem també a monomaterial per facilitar-ne el seu reciclat, sense barrera i safates monomaterials. I en el cas de productes ja envasat en format més industrial, en aquest cas, doncs la mateixa tendència, monomaterials sense barrera i safates monomaterial. I ara, a continuació, dono pas al meu company, en Sergi, d'Implater, que ens explicarà una miqueta en aquestes tres línies de productes, d'envasos frescos, cuits i curats, que hem treballat per aconseguir aquestes línies de desenvolupament de materials més sostenibles. Moltes gràcies, Elsa. Gràcies per la presentació. Tal com he comentat, soc Sergi Savalls, tècnic del Departament d'I+D d'Enginyeria d'Implater. I abans de parlar una mica de les línies que hem treballat en el projecte Matsos, us farem una petita introducció de quin és el compromís d'Implater Group amb el desenvolupament sostenible, per entendre una mica quines són les vies que tenim de millora en quant a envasos, per tal de millorar-ne la reciclabilitat i fer-los més sostenibles, i després entrarem en més detall en cada un dels tipus de productes que hem provat. Sempre parlant d'envasos flexibles, que és el que fem en Implater. Després, posteriorment, tindrem en Jordi, que ens parlarà tota la part de rígids per la part de Clomir Pentaclas. Comencem, doncs. Pel que fa pel compromís d'en Implater, com us comentàvem, nosaltres ens basem o intentem complir, almenys pel tot el que és els objectius de desenvolupament sostenible marcats per la ONU,
són aquests 17 objectius que veieu aquí a l'esquerra. Nosaltres, sobretot, el que és envasos, està més focalitzats en el que és l'objectiu pel planeta, no? El consum responsable, acció pel clima, vida submarina i vida d'ecosistemes terrestres, per tant, intentar contaminar el menys possible el medi ambient, però sense deixar de banda també la responsabilitat social, no? Tot el tema de la fam al món, aconseguir envasos doncs, que siguin més eficients energèticament, etc. No? I per fer això, doncs, què ho fem? Doncs fem una mica seguint la norma o la regla de les 3 R's, que és aquesta que veieu aquí a la dreta, que és el reduir, el reutilitzar i el reciclar, no? Que són els tres grans pilars que fonamenten l'obtenció d'envasos més sostenibles. Com ho aconseguim això? Doncs bàsicament optimitzant i reduint els espessors dels envasos actuals, que és una solució que ja s'ha anat aplicant durant els darrers anys, i també obtenint envasos, tot i ser sostenibles, amb uns films alta barrera, perquè recordem-ho que l'objectiu és justament no reduir vida útils dels productes, tal com s'ha comentat des d'IRTA, si pot ser mantenir-los o millorar-los, perquè també l'objectiu és això, per aconseguir que es gasti menys envasos, hem d'aconseguir que els productes es conservin de la forma correcta. A la vegada, pel que fa a la reciclatge, doncs, dissenyar per reciclar, no? Films ready to recycle. Per altra banda, tenim la via dels compostables, és a dir, dissenyar envasos que siguin OK Compost segons la norma 13432, important que segueixin aquesta norma, que és la norma OK Compost, perquè si diguem que és biodegradable o compostable segle sense seguir cap norma, doncs a la realitat no estem complint la legislació pertinent en quant a compostables. I finalment també tota la part de films bio-based o biobasats, que bàsicament el que és que una part d'aquest film no prové d'origen fòssil, sinó que ve d'altres orígens més renovables, com per exemple poden ser les plantes o altres elements. Endavant, Elsa. Sí, Elsa? Ara, perfecte. Doncs, per resumir una mica el que us comentava, aquí tenim les tres línies, no?, que tenim. Doncs, tenim els envasos ready to recycle, aquí majoritàriament solucions basades tot en polipropilè, polietilè, polièster, que són les que hem treballat, i més recentment, de fet aquesta setmana, hem presentat també una solució tot paper. Paper sellable i alta barrera, doncs, també és una solució que cada vegada ve més en els envasos i que posteriorment també us explicaran altres presentacions probablement. Després tenim tota la part de compostables, treballem amb envasos amb i sense barrera, cel·lofanes, films de PLA, etc. Tenim diverses alternatives i tota la part de films biobasats, doncs que en aquest cas la majoria, alguns d'aquests materials, com bé s'indica, doncs poden provenir del blat de moro, de plantació del blat de moro. Pel que fa a les línies per millorar la sostenibilitat d'envasos plàstics aplicades al projecte Matsos, ens anem a centrar en el que hem treballat directament en aquest projecte. En quant a monomaterials, hem treballat sobretot en grups de reciclat, polipropilè, polietilè, habitualment baixa densitat, i polièster, grup 5, 4 i 1. Després, amb el dissenyar per reciclar, el ready to recycle, que diguem, que inclou també doncs, fer envasos que siguin tot monomaterial, però també evitar la presència de certes substàncies que ens poden donar problemes en el moment del reciclat. Després, si anem a la part dels compostables biodegradables, doncs el que comentàvem, no? Han de complir la norma N13432. En aquest cas, els envasos que s'han realitzat són OK Compost Industrial, estem parlant de compostatge industrial. I, finalment, el ecodisseny, no? El que comentàvem. Aquí és molt important, a la vegada que dissenyem per reciclar, optimitzar espessors, intentar reduir tot el possible pesos, mides dels envasos, optimitzar les tintes, és a dir, no fer envasos que estiguin molt i molt tintats, i finalment també l'eliminació de colorants, sobretot per la part més del rígid, però també pot ser en el flexible, és a dir, si els envasos poden ser transparents, millor que no pas que es portin un colorant blanc o un colorant de qualsevol altre color. I en aquesta línia començarem a explicar-vos ara, per cada tipologia de productes, quines són les solucions que hem implementat en més detall. No? Pels productes frescos, que com hem vist els hem implementat en costella, galta i botifarra, bàsicament estàvem parlant de solucions tapa-base, per tant estem parlant d'una tapa flexible i d'una base rígida, en aquest cas la tapa l'ha fet Emplater i la base l'ha fet Klöckner Pentaplast. Des d'Emplater Group comentar-vos que ja fa anys que hem desenvolupat amb Klöckner amb una conferència solucions tapa flexible PET full basades en material PET,
especialment indicades per soldar sobre bases de PET. Recordem que si canviem aquest tipus de tapes hem de canviar les bases. Una base a PET-PE no ens serveix, sinó que ha de ser monomaterial PET. Les solucions estudiades, comentar-vos, que permeten conservar el producte i mantenir l'envasament a les màquines termoselladores actuals al client. Per tant, molt important, tots els desenvolupaments que s'han fet no s'han utilitzat màquines noves, sinó que s'ha utilitzat les mateixes màquines. De fet, el mateix dia que anàvem a provar, teníem el material actual i tot seguida darrere hi posàvem el material més sostenible, l'opció més sostenible a provar, i hem hagut d'aconseguir doncs, que funcionés amb les màquines actuals. Pel que fa a aquesta tipologia de producte que us comentàvem per carn fresca, el tenim disponible en diferents espessors, així com diferents tipologies de barrera. Barreres entenem sempre habitualment pel tema del MAP, doncs, l'oxigen i la resta de gasos, nitrogen, CO2 i també a l'aigua. I la importància, el que comentàvem, no? Aquí s'ha buscat reduir el nombre de polímers de l'estructura, anar a una solució en el percentatge de PET si és el més elevat possible, i en algunes d'aquestes solucions, tot dependrà d'espessors, tecnologies, barreres, etc., hem aconseguit superar en el global de l'envàs, tapa més base, superior al 95% de PET, arribant inclús en alguns casos al 98%. Per tant, estem en monomaterialitat. Mai arribarem al 100% de monomaterialitat, però sí que és veritat que ens acostem i molt. Val. Pel que fa a productes cuits, canviem de tipologia de producte. Com sabem tots, els productes cuits és un producte que necessita d'una elevada barrera, d'unes elevades característiques en quant a conservació, i aquí hem treballat en diverses solucions. Aquí hem utilitzat no només solució polièster, com abans, sinó que també hem utilitzat solucions basades en polietilè i polipropilè per productes cuits. Pel que fa a la solució tapa rígida i base rígida, que l'hem comentat abans. Aquí s'ha buscat que tant la tapa rígida, que també l'ha fet en plata perquè era impresa, i la base de Klöckner, doncs que les dues fossin rígides, fossin basades en PET i a PET, i s'ha aconseguit una molt bona solució, també reduint de forma considerable l'espessor. Hem reduït en més de 50 micres a la tapa i també a la base doncs, els espessors del material, no? Fent boga d'aquest ecodisseny. Pel que fa a la solució tapa flexible i base flexible, que hem vist pel Bacon, comentar-vos que actualment seria la solució que presenta més problemes a la reciclabilitat, bàsicament pel factor que són uns multicapes, polièster PE i poliamida PE, per tant, tenim tres tipologies de polímers diferents en la solució actual, i aquí el que hem buscat és anar a solucions monomaterial, tant PP full, tot polipropilè, tapa més base, com PE full i també alguna versió que barreja polipropilens i polietilens, fent una solució polioleofínica, que ha sigut una solució intermitja, però que a la llarga creiem que podrem anar a solucions monomaterials totals, tant de polietilè com de polipropilè. Pel que fa a la solució tapa flexible PET full, s'ha utilitzat també una solució similar a la carn fresca, en la qual la tapa era flexible i la base era rígida, però en aquest cas aplicant coatings alta barrera, que ens permeten mantenir les mateixes qualitats dels envasos actuals. No? I finalment comentar això, que en tots els casos s'ha intentat, el que hem comentat, reduir espessors, anar a principis de monomaterialitats i mantenir les permeabilitats actuals per garantir, sobretot, i sempre el més important, la vida útil dels productes. Sí, endavant, Elsa. Perfecte. Productes curats. Finalment, els últims productes que teníem eren els curats. En aquest cas, les solucions han estat basades sobretot en polièster, també, per les tapes i les bases, i en polipropilè i, com a novetat aquí, materials compostables. Per què? Doncs, bàsicament, perquè aquí teníem solucions pels palets, llaminets, etc., que hem vist abans, tapa flexible, PET soldable i base a PET rígida. Per tant, hem aplicat les mateixes solucions que ja s'han comentat abans, amb i sense barrera, perquè recordem que els productes curats n'hi ha que precisen de més alta barrera i d'altres que no tanta. I, sobretot, fer més incidència en les solucions flexibles per a Flowpak. Aquí hem buscat solucions PP full, PET full i compostables, és a dir, estem parlant d'envasats de Flowpak, de Fuet i Sacallona, s'han buscat solucions monomaterial en tot polipropilè, tot polièster inclús, i també compostables amb i sense barrera en tots els casos. Pel que fa al pes dels envasos, també comentar que a part de fer aquestes monomaterialitats també s'ha intentat reduir-los, tot i hem anat a disminuir espessors de l'ordre de 20 o 30 micres en alguns dels casos,
I més concretament en el format de Flowpack, el que comentàvem, no? Hem desenvolupat una solució compostable, barrera i amb un comportament satisfactori en quant a maquinabilitat i conservació. Sí que és veritat que podem hagut d'adaptar una mica velocitats de treball, això és normal amb aquesta tipologia de materials, són materials que les seves característiques en quant a resistències mecàniques i tèrmiques són lleugerament inferiors als materials habituals, però hem demostrat que realment podem envasar amb garanties amb les màquines actuals i conservant la vida útil del producte. I res més, això és tot per part d'Emplater. Us deixo amb en Jordi Garriga de Klöckner Pentaplast, que us explicarà tota la part de rígid. Endavant, Jordi. Bon dia a tothom, gràcies. Gràcies, Sergi, gràcies, Elsa. Bé, soc Jordi Garriga, de l'empresa Klöckner Pentaplast. Soc responsable de la part d'innovació de làmina rígida per contacte alimentari, diguem, per alimentació. I bueno, començaré doncs presentant el que hem estat provant en les diferents línies de productes que hem assajat en el projecte Matsos. Pel que fa referència als productes frescos, el que hem proposat són safates preformades amb dos tipologies. Diguem, hem fet la proposta del que és la PET++. En aquest cas, el que fem és reduir el multicapa, és eliminar precisament la capa de soldadura, típicament en polietilè, i substituir-la per una capa de soldadura soldable a PET. Amb aquesta eliminació de la capa de soldadura, doncs aconseguim una reducció de pes de l'envàs, perquè el polietilè no aporta rigidesa a l'envàs, per tant el podem eliminar directament. Aconseguim també una millora molt important de les propietats òptiques, una millora de la transparència del material i, efectivament, la reducció del nombre de polímers en una estructura sempre facilitarà el que és la reciclabilitat del producte final. La segona opció és la safata Elite. En aquest cas, també reduïm el que és la capa de polietilè, però la substituïm per un material soldant que només s'aplica a tot el que és la zona de soldadura de la safata. Aquesta solució el que ens permet és, sobretot, poder continuar treballant amb els films flexibles que utilitzem habitualment amb polietilè, disminuint o millorant el que són les temperatures de segellat que s'utilitzen. En els dos casos, incluïm material reciclat postconsum, doncs com bé, la majoria de vosaltres sabeu, i si no ho sabeu, el PET és l'únic polímer que permet reincorporar material reciclat postconsum en contacte directe amb l'aliment. Següent transparència, Elsa. Pel que fa als productes cuits, com ja hem comentat, aquests tenen uns requeriments de barrera superiors. Per tant, ens hem centrat en el que és l'APET++, que continua eliminant la capa de polietilè, però hem mantingut una barrera encapsulada dintre de dues capes de PET per poder mantindre l'especificació de barrera per conservar el producte final. Amb aquesta actuació doncs, hem reduït el pes de l'envàs entre un 10 i un 20%, hem millorat molt les propietats de transparència, tenim un material rígid de base amb una composició de més d'un 95% en PET. Una cosa a destacar que veieu sota de la imatge és que la finestra de treball en quant a segellat, en quant a temperatura de soldadura de la PET++ és molt ample, és entre 130 i 160 graus, el que estaria dintre del rang habitual del polietilè. Per tant, no es requereixen canvis en les condicions de màquina per utilitzar aquesta tipologia de material. I el que sí que també hem estat treballant dins dels productes cuits és la utilització de barreres alternatives. Quan diem barreres alternatives, al final tot va dirigit cap al mateix punt, és a dir, augmentar el percentatge de PET total en l'estructura
i millorar la reciclabilitat. De fet, encara estem dins del projecte, encara tenim planificat fer noves proves que esperem puguin aportar millores en aquest sentit. En quant als productes curats, com els companys ja han mencionat, doncs depenent de la tipologia de producte curat, els requeriments de barrera són diferents. En el cas dels productes que hem treballat amb Salgot, amb una barrera mitja com la que t'aporta el PET és suficient. Per tant, la proposta ha estat orientada una mica al mateix, no? A l'APET++, a l'eliminació del polietilè i una reducció de pes de l'envàs i una millora de propietats òptiques. Bé, aquesta diapositiva l'haurem d'explicar. El tema és, per què dissenyem pel reciclatge, no? Ara aquí, si veieu el gràfic de la dreta, veieu, això són números de 2016, és a dir, 1 milió de tonelades de làmina de PET es van posar en el mercat el 2016. D'aquest 1 milió de tonelades de làmina de PET que es van posar en el mercat, un 50% de la matèria prima ya era reciclat postconsum. Un 40% era PET verge i un 10% doncs, PET reutilitzat dels processos industrials. Si mirem el gràfic de baix, veiem que d'aquesta làmina de PET, un 40% és monopet, un 30% és PET-P i un 30% és alta barrera, que al final també és un tipus PET-P, diguem, és una estructura complexa. La idea de tot això és transformar aquest 60%, diguem, aquest 30 més 30, anar-lo portant cap a la part del monopet per facilitar el que és el reciclatge de la safata alimentària postconsum. Si mirem el text de l'esquerra, doncs veiem que la definició de producte plàstic reciclable. Bàsicament s'han de complir els 4 punts perquè es pugui considerar que un producte plàstic sigui reciclable. És a dir, el producte s'ha de fabricar amb un plàstic que s'arculli pel seu reciclatge, tingui un valor al mercat i estigui recolzat per un programa establert de legislació. Això passa amb el PET. El producte es classifica i s'inclou en els fluxos definits en el procés de reciclatge. També es recull i es recicla efectivament. El producte es pot processar, reciclar en processos comercials. Veiem que un 50% de la làmina de PET que es posa al mercat prové de material reciclat. Per tant, això es compleix també. I el plàstic reciclat es converteix en una matèria prima que s'utilitza per la producció de nous productes. A veure, això passa majoritàriament amb l'ampolla de PET. Però amb la safata alimentària postconsum hi ha molts dubtes. I, de fet, aquí és on entra el nostre projecte Tray to Tray, el projecte que estem portant a Klöckner, que és l'ambició de reincorporar safata postconsum en les nostres làmines. De fet, no és una ambició, és un compromís. Hem adquirit el compromís de que les nostres làmines incorporin un 30% de safata alimentària postconsum en 3 anys. Això no és només un compromís que no sigui tangible a dia d'avui. El tray to tray, o el safata safata, com li vulguem dir, és una realitat. A dia d'avui estem ja incorporant safata alimentària postconsum de PET a la fabricació de les nostres làmines. Això està passant principalment a Ibèria, diguem, a la zona d'Ibèria. El que necessitem que passi perquè això es pugui estendre a nivell europeu és que hi hagi un augment de la demanda de la cadena de subministrament, diguem, que realment puguem generar una massa crítica per poder estendre el projecte a tot arreu. Següent. I, bueno, a veure, per poder assolir això, des de KP estem col·laborant a diferents projectes internacionals, bàsicament a Europa, a les regions on operem, per establir aquests circuits de reciclatge de safata alimentària o postconsum de PET i per obtenir una massa crítica suficientment important, perquè realment pensem que això és la clau de l'èxit per poder reciclar la safata alimentària de PET. Això és tot. Moltes gràcies, Jordi.
Bueno, finalment, per concloure aquesta presentació del projecte MatSos, comentar-vos que bueno, existeixen i hem provat solucions sostenibles, viables per l'emmagatzemament de productes carnis frescos, cuits i curats, que és un, que el canvi a aquests materials sostenibles és un canvi molt ambiciós perquè estem exigint que aquests envasos sostenibles tinguin, ens preservin el nostre producte amb la mateixa vida útil que la que tenim actualment amb els altres, amb els materials convencionals, multicap, etc. I que, i a més, no només exigim de vegades això, que sigui, que tinguin aquesta mateixa funcionalitat, sinó que es comportin de la mateixa manera, com hem parlat del tema de maquinabilitat, el tema de transparència, un estirat correcte, etc, etc. També comentar-vos, com a punt 2, que qualsevol factor que modifiqui la cadena de valor d'un producte, sempre remarquem des de l'IRTA que cal validar la vida útil en condicions de temperatura raonablement previsibles. Per tant, qualsevol canvi que afectem a nivell d'envasament, però també a nivell de la cadena de fabricació d'un producte, etc, etc, s'ha de validar, val? Hem de validar aquesta vida útil. I que, com hem anat comentant al llarg d'aquesta jornada o d'aquesta presentació d'avui, que per aconseguir aquesta economia circular cal que totes aquestes peces del trencaclosques encaixin. Com ha dit en Jordi, doncs cal aquesta demanda, cal també una gestió, una selecció, un reincorporar aquest material dins del nou flux de material reciclat que estigui validat a nivell de seguretat alimentària, etc, etc, etc. És a dir, no només és dissenyar, que és el que hem fet en aquest projecte, sinó és que totes les peces d'aquest trencaclosques puguin unir-se i encaixar perfectament. Res, agrair moltes gràcies l'atenció, encara que no ens puguem veure, i esperem, bueno, pròximament poder fer una altra jornada, inclús, que ens puguem veure les cares i que parlem tots i discutim aquests temes tan interessants. Moltes gràcies. Gràcies, Elsa, i també al Jordi i al Sergi. Tenim dues preguntes, si voleu, les resolem molt ràpidament. Una ja s'ha respost, que el propi Ignasi Papell doncs, responia a la Marta Legido sobre els temes de què és el tema del compostable. Però sí, Sergi Savalls, d'Emplater, si vol respondre molt ràpidament, que preguntava l'Ignasi Papell sobre si amb bossa flexible per envasar peces càrnies al buit hi ha opcions en compostable amb mides de 20x30 fins a 40%. Quines opcions de mercat tenim, Sergi, si vol respondre ràpidament abans de passar a la següent presentació. I la resta de preguntes que tingueu les podeu posar al xat i al final doncs, les mirarem de respondre. Gràcies. Doncs, gràcies, Àlex. Doncs, responent a aquesta pregunta, s'hauria d'estudiar i el perquè és molt senzill. Com hem comentat, els envasos compostables tenen unes característiques mecàniques i tèrmiques de resistències, tant mecàniques com tèrmiques, lleugerament inferiors al que serien els envasos habituals. Habitualment, quan estem parlant de bosses per buit, doncs anem habitualment a coextrusions de poliamida PE. Per tant, són uns materials molt resistents al punxonament, molt resistents a la temperatura. I en el buit, els materials compostables, en principi, no estan tan dissenyats per aquest tipus d'usos. S'hauria de veure més exactament quin producte volen envasar, quines condicions de maquinabilitat, envasat, pes i barrera hem d'aconseguir i, en funció d'això, doncs, estudiar si hi ha alguna possibilitat amb algun tipus de material OK Compost. Això el que comentem sempre nosaltres, no? Això és un projecte que hi ha moltes hores d'investigació darrere. Ens hem reunit durant moltes hores amb els carnis, hem anat a veure les màquines, com envasaven, i a partir d'aquí hem pogut establir quins són els materials que hem hagut d'utilitzar en cada cas, no? Per tant, sempre comentem, nosaltres no tenim solucions que serveixin per tot, tenim solucions que es poden adaptar o que podem fer un trajo a mida, no? I en tot cas, si ens passen més informació, doncs podem avaluar aquesta opció, i tant. I Sergi, ja aquí som, també un tema que preocupa i també es pregunta sobre el cost d'aquests materials, encara que segurament també s'haurà de treballar cas per cas, igual que el de les funcionalitats, però un ordre de magnitud perquè els carnis doncs, puguin saber per on ens movem. L'Ester Salido doncs, ens ho preguntava també. Sí, aquest tipus de materials avui en dia, per diversos factors, el factor que hi ha pocs fabricants a nivell mundial, que el consum és bàsic a la producció. El consum, de fet, és creixent, molt creixent, cada cop més, i la producció realment es manté o és exactament la mateixa, doncs els preus són realment elevats. Si ho anem a comparar amb les estructures actuals, en alguns casos podem doblar, inclús triplicar els preus dels envasos actuals. I recordem, sempre amb unes capacitats, sobretot mecàniques, lleugerament inferiors. Per tant, hem de ser prudents amb aquests tipus d'envasos. Nosaltres hi estem treballant. Però recordem també
que de cares a la Unió Europea, tot i que es demana que els envasos siguin reciclables o compostables, a la realitat la majoria dels països de la Unió Europea estan apostant pel reciclatge. Recordem que si el que volem és una economia circular, la lògica, creiem nosaltres, i també com molta part dels convertidors, és apostar sobretot pel reciclatge, perquè el gran volum seguirà sent, hi haurà d'estar en el reciclatge. El compostable nosaltres el veiem lògic, per algunes aplicacions que potser poden tenir una càrrega orgànica elevada, però no, segurament no serà solució a el que seria aconseguir envasos més sostenibles pel dia de demà. Però, bueno, igualment, això, per tinguem un ordre de magnitud, és cert que aquests materials, doncs, com a mínim, estem parlant del doble, inclús podem arribar a triplicar, si no quadriplicar en alguns casos molt concrets, els preus dels envasos actuals. Per tant, sí, és realment una tecnologia que és amb un cost elevat. Perfecte, gràcies, Sergi. Anem tenint més preguntes, si us sembla, per no penalitzar els ponents de després, les deixem pel final i així també les aglutinem, perquè algunes seran comunes d'altres que despertaran altres ponències. Agraïto-vos als tres ponents. Més informació, òbviament, els ponents estan a la vostra disposició. I ara sí, passem a la propera ponència. Si voleu els ponents tancar, i tots els que no sigueu ponents, tancar les càmeres i els micròfons, i ens quedem només amb la càmera i el micròfon del senyor Norman Macià d'Hinojosa. Ara farem un salt a què està passant en el món del paper, de la cel·lulosa, i ens parlarà d'envasos rígids i d'alta barrera i packaging sostenible, una mica tant què està passant al mercat com quins productes ja trobeu disponible, perquè de vegades des dels carnis o des dels altres sectors ens demanen molt bé, i ara tot això amb què es concreta, amb quins productes? Doncs des d'Hinojosa ens ensenyaran ara també el que trobeu al mercat. Així que, Norman, 20 minutets, tot teu, endavant, gràcies. Moltes gràcies, Àlex. Gràcies a tots els organitzadors. Realment la convocatòria que marca sobre els 170 connectats és un èxit. Soc Norman de l'empresa Hinojosa. Estic a l'àrea de desenvolupament de negoci corporativa, que ens dediquem a buscar els nous packagings que farem al futur, sobretot seguint les tendències de mercat i les exigències dels clients. Nosaltres en això els ho anomenem els roces de cliente. Passo a compartir pantalla. Un segon. Vale. Esperem uns segons, no?, que s'actualitzen a totes les pantalles, que la primera vegada sol costar-li uns segons. Bé, els explicarem molt breument qui som nosaltres, perquè l'empresa Hinojosa, el sector del packaging primari, fa poc que hi som. Abans som més coneguts per la producció del packaging secundari, cartró ondulat sobretot, en això sí que ens coneixereu. I ara, des de fa uns 3 anys, estem entrant a fabricar packaging primari, sobretot de suport cel·lulosa. És a dir, bàsicament en cel·lulosa i laminats. Breument, som una empresa familiar, estem ja a la tercera generació. Un segon, si anirem indicant. Aquí. Vale. Estem en una facturació dels 400 milions d'euros, tenim 14 plantes, que ara veurem. Estem distribuïts per tota la península ibèrica, som una empresa de capital valencià i en un fort creixement, ara ja disposem aquí a Catalunya de 4 plantes. Som líders també en impressió digital sobre packaging. Tenim totes les plantes, estan equipades en flexo d'alta qualitat o en offset. Formem també part d'una aliança europea que es diu Bluebox Partner, per poder donar suport als grans clients europeus. Però alhora també ens permet rebre totes les innovacions per part dels nostres socis europeus de tots els països. I bueno, ens esforcem per ser cada dia sostenibles, tot i formar part d'una empresa, d'un sector com és la producció i fabricació de paper, cartronet o cartró ondulat, que per se ja és molt sostenible, ens estem esforçant en cada dia reduir els ràtios de consums per quilo de packaging. Ara, de fet, ja estem produint la tercera
memòria d'RCC. Ens esforcem molt en la innovació. De fet, tenim 10 oficines tècniques, estem creant constantment taules, contactant amb clients per veure els nous desenvolupaments que poden requerir. Ens encanta acceptar els nous reptes dels clients i quan ens en trobem algun, aquests és el que anomenem els roces, els frecs dels clients, la manera de treballar-ho és desenvolupar conjuntament en el client i en altres partners, com puguen ser fabricants de plàstic o els fabricants de màquines, arribar-li a fer una proposta. La nostra visió no és... partim ja d'una base de coneixement i d'expertise que tenim sobre cartró o cartronet, però estem obert a tot, tant en base més rígid com en base més flexible. Aquí després, per explicar el procés de coinnovació, entrarem en el treball que hem fet de Mercadona per al Listos para Comer. Entrarem en més detall. I ara sí que ja anem a... Una vegada passada la part corporativa, anem a passar al que són els productes que estem traient i desenvolupant. Tot i que semblen evidències, remarquem que, a pesar de que siguin en suport de cartró, hi ha un ABC que es té que mantenir. El primer és la seguretat alimentària. Tot i que jo canvie d'envàs, té que tenir la mateixa seguretat alimentària que els anteriors. El segon, la reducció del desperdici alimentari. És a dir, la vida útil. No per intentar ser més sostenibles en quant als materials, hem d'acabar de tirar més menjar a la basura o hem de tindre una vida útil més curta. Val? Per tant, els nostres punts de partida és que hem de mantenir o igualar el que ja hi ha al mercat. I el tercer, òbviament, és la reducció de plàstic, que és en el que estan focalitzats, jo crec, la majoria dels retailers. Tots ens estan demanant com podem baixar. Habitualment, crec de mitja, que són sobre uns 67 o grams de plàstic per quilo de producte, a intentar baixar este número. Estos tres punts són en el que més se focalitzen les cadenes de retail avui en dia. No deixa de ser important el reciclat, desenvolupar nous productes i la col·laboració en tota la cadena de valor. Aquí ja entrem a explicar directament el que és l'Alopac, la safata de cartró laminat, que permet mantenir aliments frescos o precuinats. Tenim una reducció de plàstic de fins a un 75%, té bones propietats en quant a és multifunció, de que és resistent a l'aigua, és resistent a la congelació, és apte per al microones, és un plàstic fàcil, molt fàcil de pelar, que ho anirem ensenyant, que ho fa el propi usuari quan hi ha acabat l'ús del packaging. Un packaging que no porta cap tipus d'accessori, és un disseny molt pur, és només la làmina de cartró en la làmina de plàstic, no porta adhesius, no porta cap additiu, mínims dels materials. També pot estar fet en paper reciclat o en papers verges, que són FSC. FSC, suposo que tots ho coneixeré una mica, és el segell de traçabilitat de tot el cartró. Val? És a dir, sabem tota la safata, en quin material s'ha fabricat i així podem anar en tota la cadena fins a arribar al bosc que s'ha produït. Avui en dia ho estem ja preparant en dos tamanys, el B5, que és el 15x23 de boca, i el 18x25, que és la B6, que solen ser els dos tamanys estàndards. També remarcar que aquestes safates són multimàquina. Val? És a dir, podem treballar-les, se poden termosegellar en qualsevol màquina al mercat, tant en Multivac com Ulma, com Mondini, com Teispac, Ilpra, Cabeco, Prosil, Silpac, vull dir, han passat gairebé tots per aquí. Sí remarcar que per tenir el segellat perfecte cal fer nou el motllo de termosegellat complet. Això és un punt clau.
en tots els treballs que s'han fet, hem vist de que quan se fa el motllo nou, és, tot i tractar-se d'un producte novedós, és arribar al client, a l'envasador, és arribar les safates, és arribar al motllo i començar a funcionar des del dia 1, sense mermes i sense problemes. Quota reduïda de Coinbase, al tractar-se en la gran majoria de plàstic, de cartró, passa a ser un packaging de cartró i el sector és el que paga el més baix, i comentar de que això no és un disseny o no és un treball o no és un desenvolupament, és hi ha una realitat al mercat. Val? Ja se n'estan produint més de 100 milions de bandejes alopacs en tota Europa i que s'exporten, de fet, fins a Xile, fins a Austràlia. Utilitzat en cadenes del com Lidl, Marks & Spencer, Carrefour, l'Aldi. És a dir, no és un producte que hem de tenir les típiques pors que ens sentim habitualment de, oh, però com s'esellarà aquí a les cantonades, s'escaparà. Realment, aquests problemes tècnics estan perfectament solventats. Comenta també que poden ser papers blancs o papers crafts per donar-li més entitat de reciclat. La mateixa safata, canviem una mica els materials per ús de l'usuari, pot ser tant en map com en skin. Si el client vol tenir la mateixa mesura en diferents productes, perquè entenem que, per exemple, aquí, en aquests dos, l'skin, els ho pot anar perfecte, però en aquests dos prefereixen map, tenint el mateix motllo, els ho val per tots dos tamanys. Aquí, el que anem ensenyant ara ja, per exemple, la funcionalitat del packaging. És totalment microondable, això vol dir que et permet poder fer envasar, que l'usuari ho compre, ho cuina en microones, ho acalenta, ho obri, se'l pot menjar de la mateixa safata i a l'acabar simplement té que separar el paper, el cartró, del plàstic. Això ho ensenyarem millor, els usos que es fan. Aquí inclús, veiem, este ja està al mercat aquí a Espanya, són les hamburgueses veganes del Lidl, que han tingut bon èxit. Remarcar també, per exemple, aquí com este client li ha afegit en unes blondes per l'estic tartar, que aconsegueix un efecte en molt bona combinació en el paper del fondo i la impressió. Aquí, per exemple, estem veient com el propi Carrefour fa publicitat no sols del producte, sinó del propi packaging. Està transmetent els valors de l'empresa de que Carrefour vol ser més sostenible i ho està publicitant directament per atraure més al mercat. En aquest cas, per exemple, s'està utilitzant les safates dintre d'una nevera de vending. Això serà el nou que les noves tendències que ens estan venint, que poden preparar diferents menjars i solament com si fos una llauna de Coca-Cola, val? Podem treure el que hem menjat. En aquest cas aquí, que era una amanida, o la gràcia que té aquí és que porta un doble packaging. Va requerir ficar dintre del menjar, va requerir un altre packaging petit per l'oli. Tot dintre de l'atmosfera MAP. O aquí, que fa una combinació d'un packaging secundari per transmetre, per ajudar a la venda, en definitiva. Val? És a dir, això, el que estem ensenyant és que és un packaging plenament implementat al mercat. Aquí hi ha el que comentem, és l'empresa Roller, que ja ha tret l'alopac aquí a Espanya, al mercat, i el que solem comentar és que això és un oceà de plàstic i al mig hi ha una illa de cartró, una illa de paper. Este ja és un producte, aquí es veu que està als Carrefours i en aquest cas en concret el client va termosegellar en una ulma.
Tenim aquí el segon cas, per exemple, este és l'Encinar de Humienta, estos estan a Madrid, que hi han tret també per al Carrefour la part de la carn bio. Això ja està també en el mercat. En aquest cas, està segellat en una Mondini. I aquí, bueno, pues, fan la publicitat, transmeten de, no sols de l'envase bio, sinó el que arriben a aconseguir en estalvi del plàstic. Recordar que el que són les xifres de l'estalvi, sempre comentem, és l'estalvi que hi ha respecte a la solució que s'estava utilitzant abans de passar-la a l'opac. És a dir, que si abans utilitzaven una safata, podia pesar potser 23 grams de plàstic o podia pesar-ne 26. És variable, aquest percentatge. Aquí, bueno, primer hem parlat dels segons plats, ara parlem del primer plat. En este cas, és l'empresa Trevijano, que fa sopes, i aquí veiem com està adaptant tota, té una gamma molt extensa de productes. Per exemple, Trevijano té, crec que són més de 32 productes, i com està adaptant a través de les faixetes de cartró, utilitzant el mateix packaging de cartró, com està envasant tot el producte. En aquest cas té la dificultat de que la dispersió del producte té que mirar de que no quedi cap residu que pugui afectar la zona del segellat i una vegada superat això, van envasats perfectes. Aquí també... Norman, si et sembla, 3 minuts més, Norman, i... Ah, accelero. Perdó. Aquí comentaria dos punts. Primer, el que serveixen, utilitzar el packaging com a ferramenta de transmissió dels valors de les empreses. Perquè quan se fa l'esforç de ser sostenible, que sempre serà un esforç econòmic, és important que transmetre aquests valors. En aquest cas, un segon... A veure, un segon que activo els vídeos. A veure si se m'activa. Aquí, per exemple, veiem com l'empresa Claus alemana, en dos peces de carn, està explicant, això ho publica a l'Instagram, ne fan molt d'ús de les xarxes socials, com explica com se recicla el propi producte. Com va el paper i on va el residu. Un segon. A veure, anterior... Farem este. En este cas, activo este. Aquí l'empresa, el que està traslladant al vídeo és què feia abans, què feia després. Què estava fent abans, què estava fent després. Aquí tenim un altre cas, este és, crec que és una genialitat. Va presentar el canvi del packaging aprofitant el 22 d'abril, que és el dia de la Terra. Va fer abans una mica de poca presentació, i el mateix dia va presentar el canvi. Aquí va expressant com se té que reciclar correctament el propi packaging. Tenim també, l'últim, este el farem més accelerat, perquè aquesta és duració d'un minut, com l'empresa aprofita la impressió interior per transmetre missatges de màrqueting, com ajudar al primer moment de la venda. En aquest cas, per exemple, és una càrnica alemana que té 4 tendes, té escorxador propi, 4 tendes, i l'utilització que em fa per transmetre és que ja explica en la pròpia tenda com s'ha de reciclar el packaging.
com tenen que ser col·laborar tots a ser més sostenibles. Tenim també la versió de forn. Òbviament, aquesta versió se té que treballar amb el client més profundament. És una versió que és comercial, però cal veure quins requisits del producte tenen per adaptar-la. Serveixen els mateixos motllos que l'anterior, un microonable, és exactament el mateix. I aquí, per exemple, és el que estem fent, els nous desenvolupaments. Per, a lo millor, una tapa rígida que requereix per si no s'utilitza el 100% del producte, separadors de, per exemple, hamburgueses o de mandonguilles, les faixes, punts de publicitat. Aquesta era la visió del Alopac. Aquí també tenim ara el que hem tret, és la versió de CartoSkin, que és per envasat de determinats productes. Aquí sí que cal tenir la màquina preparada per fer aquest envasat en este cartró. És una versió més baixa, no val per tots els productes, tenen que ser productes que el transport puguen permetre-ho. En este cas, remarcar que els hem tret en tres, diguem, sabors, no? Que això ho adaptem en funció del producte, si és molt resistent. Hi ha casos que, per exemple, volen envasar 400 o 500 grams de carn o que puguen envasar, com aquí, un menys pes. Aquí tenim mostres. Esta concreta, esta és una prova que està feta en una màquina, en una taste pack, com s'han envasat els productes en el CartoSkin. I aquí comentar el eyeliner. Este és un nou paper termoformable que hem tret, és alta barrera també per SkinMap, ajuda a reduir un 80%. En este cas, no cal canviar ni siquiera el motllo de la termoformadora. És ideal per a tot tipus de llescats. Estem fent proves. De fet, més enllà de les proves, una empresa que es diu Quesos el Pastor ja ha sortit al mercat. Aquí tenim el desenvolupament també que han fet, en este cas, en l'empresa Variovac. Aquest s'ha adaptat per al material. I veig, bueno, queden uns segons, comentar que en este cas ja estem enviant les mostres, estem fent proves en els clients, qui ho pugui requerir per fer una prova, enviem una petita bobina com aquesta, adaptada a la seva l'ample, diàmetre del mandril, a la seva termoformadora, i que estem oberts a fer tot tipus de proves en els clients. Això ja és un producte que està ja ben ficat al mercat en un parell de clients. I aquí passo ja molt ràpidament els desenvolupaments que estem fent. Això és el que diem a l'inici del que és un roce, que són el que ens sol·licita el client. En este cas, Mercadona ens demanava campanya de Nadal, vol traure cochinillo, vol traure lechal, ho volia en una caixa de transport que es pogués atreure després per ficar al forn, que l'usuari el pogués atreure, el jefe que ell diu, pogués atreure, no es cremessa, que alhora portés a mínim plàstic, i això és solventar-li un problema al client. Val? El fer-li un desenvolupament molt a mida, però que l'intenti solventar tot el seu problemàtica. Ja solament això ho solem enviar perquè crec que és molt important l'ús que n'estan fent les altres empreses per tota Europa. És a dir, com utilitzen l'Alopac, com aprofiten per comunicar, com aprofiten que és un packaging que té 10 zones d'impressió, que li pots ficar-li després, si vols, la faixa. Com utilitzen per, en definitiva, per vendre més, també. I ja està, m'he passat un minut i mig. Àlex, el disculpes. Perfecte, Norman. Moltes gràcies. Tenim algunes preguntes. Si us sembla, com hem dit, les resoldrem al final, però m'agradaria comentar alguns temes ara que ho tenim així fresc, tots plegats. Una, si ens pots comentar, Norman, com funcionen aquest tipus de safates a l'opac a procés esterilitzat, és a dir, amb un autoclau vapor a 100 graus, com funciona? La primera pregunta. En este cas, no ho tenim solventat. No ho tenim solventat, perquè aquí, un moment, que deixo de compartir.
En este cas, la safata, si li toqués, és a dir, per aquí sí que porta el laminat del plàstic, però per la part posterior és sols cartró. Val? Llavors, el resultat en este cas no seria molt bo. Molt bo. I també parlant de propietats i funcionalitats, en Lluís Santini ens comentava això que passa si va al microones, que arriben a temperatures de fins a 190 graus, en temes del polímer, amb el sellat, quines limitacions tindria en aquest cas de posar-ho al microones? És totalment apte. Els materials que utilitzem són d'alta qualitat. Hem provat, hem portat els assajos fets, en aquest cas per unes empreses holandeses o alemanes, crec, de l'ús, com se diu, la migració dels plàstics en l'ús del microones. Estan provats i són de baixa migració. Tant el que és la base, el 3D, que en diem, com el lid, la part de dalt. I tant per a l'opció del skin com en map. Des de Noel ens preguntaven també com funcionen aquestes safates amb desapiladors automàtics. Bé, de fet, hi ha un vídeo d'un desapilador d'una empresa que és públic i, de fet, se n'està construint un altre, però no desvelarem els noms fins al 15 de juny, almenys. Però s'està construint per una gran empresa aquí a Espanya, a la part nord. Molt bé. L'Albert Xies, de Hammer, ens preguntava també com es pot garantitzar aquest sellat perfecte si no tenim un llavi de sellat uniforme en tota la seva superfície. Com es soluciona això a nivell tècnic, si és que hi ha alguna incidència a nivell de sellat? No, al moment de fer, realment, qui fa el mollo no som nosaltres, és els fabricants de la màquina. Aquí està tota la superfície plana, realment, al pressionar, queda tot termosellat. Hi ha una banda d'uns 10 mil·límetres que et permet fer molta seguretat, inclús els nous desenvolupaments que estem fent en donant-li unes corbes més ben fetes. Us puc assegurar que en el termosellat o és perfecte o no estiria l'alopac on està. No estirien fabricant 100 milions, no estiries al Lidl, no estiries a l'Aldi, no estiríem en menjars preparats o car fresca, embotits, que estem en peix, estem en tots els sectors. Molt bé, Norman. I una última pregunta abans de passar al següent ponent. Insisteixo, la resta de preguntes les farem al final. Un tema que també preocupa, el tema de la reciclabilitat. Tant l'Albert Casal Prim com en Martin Hill de Dow ens preguntaven una miqueta sobre aquest aspecte. El consumidor està educat per separar el que és la part plàstica, sobretot de l'envàs de cartró. Com ho veieu, aquest tema de la reciclabilitat i l'educació al consumidor? Jo crec que sí, perquè el primer punt és que sigui així de fàcil. És donar-li fàcil al consumidor que ho pugui separar-ho. El segon punt és que jo crec que els consumidors, en base a les dades que està oferint Ecoembes, tenen cada dia més ganes de reciclar, perquè estan incrementant el que es llança al contenidor groc en més d'un 10% cada any. Això vol dir que la gent realment vol reciclar. La gent realment està buscant solucions més sostenibles. És a dir, ara, jo estic segur que sí. De fet, les empreses, els retails, no paren de buscar-ho. Fixeu-vos també que no sé si s'han acabat de veure bé, però en els vídeos són els mateixos productors del menjar qui ja publiciten de cara als consumidors finals com tenen que reciclar-ho, com tenen que separar-ho. No paren de matxacar-ho en tenda i en xarxes socials i en el propi packaging. Jo crec que sí, que la societat està canviant en aquest aspecte. Vamos. Perfecte, Norman. Doncs, si us sembla, seguirem debatent això a l'acabar, si tenim temps. Gràcies, Norman, per la interessant presentació. Ara, si us sembla, fem la següent presentació, que ens en queden dues més. La primera d'elles és per part d'en Francisco Montente, de Multivac, que ens donaran la perspectiva des d'un fabricant de maquinària. És a dir, que de vegades parlem molt de materials, però aquí les màquines hi tenen molt a dir.
i ens farà una ponència de 20 minutets sobre tendències i innovacions en la maquinària pel foment de la sostenibilitat. És a dir, Francisco, una mica ens traslladarà l'òptica des dels fabricants de maquinària amb com s'està treballant la sostenibilitat i també doncs, veient solucions concretes. Així que molt agraïts per la vostra participació i endavant. Gràcies. Bé, gràcies. Soc Francesc Monente de Multivac Iberia. Bueno, nosaltres som una gent més que influïm en aquest tema. Realment estem obligats a treballar amb tots els tipus de materials que hi ha actualment al mercat i que estan sortint. Últimament és un bombardeig continu del que està sortint i realment també ens adaptem bastant ràpidament a el que estan demanant el client. Hi ha casos que sí, com comenteu, que el material pot anar directament a màquina. Altres casos que pues, les màquines requereixen una modificació, una ampliació o inclús hi ha casos que el client amb el que té no pot fer res i té que comprar una màquina nova, sigui del tamany. No? Si és tenir clar que també moltes vegades també intervenim quan el client té problemes amb aquests materials reciclats. No? Puc dir un cas que s'ha repetit ja diverses vegades. Per exemple, ens han vingut clients demanant solucions pel cartró en el sentit de que se'ls queden trossos de cartró dintre de l'envàs, fibres, no sé si són sobrats, no sé el que és exactament, però sí hi ha queixes això, i que ens demanen solucions i les tenim i les acabem donant. No? Cada cosa té el seu avantatge i desavantatge, però es van trobant solucions per tot i ahir estem nosaltres, com a líder del mercat, donant-li al client la solució adequada. No? Però el que volia explicar-vos en aquests minutets que tinc aquí ara és com és la nostra vida, de fet. No? Nosaltres tenim una funció de que el client de donar-hi una solució. El client, quan ens ve a nosaltres, ens truca, veniu, demana una solució d'envasat. No? Vol una solució, sigui quina sigui de la naturalesa. No? Generalment, el que ens demana és una millora o solventar un problema que té actualment. O, en segon lloc, ens demana pues, un major rendiment perquè té més productivitat i necessita una altra màquina més o una altra instal·lació o com pot pujar el rendiment de les mateixes màquines. No? I en casos menys, però bueno, també passa que el client vol llançar un nou producte. Això potser fa 10 anys era molt popular, comprar màquines per llançar un nou producte, ara la clientela quan llança un nou producte se'ls miren, remiren amb com sigui per no comprar cap màquina fins que el producte no tingui un cert volumen perquè justifiqui la inversió. Les inversions són altes i s'han de justificar en tots els sentits. No? Però bueno, quan estem amb el client i ens demana una solució, clar, hi ha una sèrie de prioritats que ens demana. No? I dintre d'aquestes prioritats, la primera de tot és, evidentment, la funció de la seguretat, que ha de portar un element d'un cantó a l'altre, en aquest cas de la seva fàbrica, fins al consumidor final, no? Amb un rendiment determinat. No? I, bueno, i a més, el que és molt típic, ens demanen que, evidentment, la màquina faci de tot. No? Que faci cartró, que faci per plàstic, que faci tasking, map, tot el que vulguis. No? Ho volen tot. I ahir entrem nosaltres, no? També, d'aconsellar-li adequadament. Després ens demanen molt pues, la sostenibilitat dintre d'aquest mateix rang, però en segon lloc. I després, evidentment, que sigui maco, que sigui pues, presentable, que doni diferenciació referent a la competència. Bueno, hi ha també solucions que ara us explicaré. No? Però també unes coses molt importants, i en aquests temps que estem passant ara aquí, desgraciadament ens pesa molt, és que l'envàs té que ser econòmic. I això és el que pesa molt, que la sostenibilitat costi que arrenqui. Costa que arrenqui els envasos de cartró, costa que arrenqui els envasos de materials biodegradables, tot això, perquè és el seu cost que influeix. Perquè la gran cadena supermercat, que és al final que és el que negocia amb els nostres clients directament, nosaltres no tractem amb la cadena supermercat, negocia doncs, un preu i no està disposat a assumir aquest sobrecost, no? Perquè, de fet, tots volem ser sostenibles i ens agradaria tots tenir tot, però ho puguem pagar, que és a més la pregunta que podem posar sobre la taula, no? No ho puguem pagar sempre. Tu pagaràs 30, 50 cèntims més per un envàs reciclable? Potser hi ha una gent sí, però el gran volumen, parlem de grans volumens, no ho pagaran. Diuen que sí que ho pagarien, però arriba l'hora de veritat, no ho fan. Per això el gran volumen encara es belluga. Les solucions veiem, des del nostre punt de vista, per les màquines que estem venent i tot, tira molt pels monomaterials, de moment. No. El cartró pues, tira molt per envasos pues, més nobles, gourmet, diferenciadors, de valor més afegit, de productes més cars. No. No.
Però bueno, hi ha moltes solucions, no només aquests que he dit ara, no? Creiem que un dels punts també pot ser els biodegradables, però encara això frenarà molt pel seu elevat cost, no? Però bueno, ahir discutíem amb el client tot aquest pack de coses que tenim, no? O sigui, vol la sostenibilitat, vol una economia, vol una funcionalitat, vol moltes coses del client, no? I ahí comença la batalla a discutir, no? Moltes vegades la solució passa pues, que ho està fent amb termosillat i passa per recomanar pues, a fer pues, un termoformat, que és un vas més flexible, no? Però, bueno, hi ha moltes solucions. El que vull dir amb això, que realment cada client és un món. Cada client se li ha d'escoltar, s'ha de parlar amb ell, però no només això, sinó també s'ha de conèixer molt profundament. Abans heu comentat, hem baixat a producció, hem mirat com treballen, tot això. La nostra funció realment és molt interactiu amb el client. No només amb el client, sinó els nostres tècnics ens aporten informació, com ho estan fent. Fem reunions amb els tècnics, fem reunions molt intensament internament. Desgraciadament, nosaltres fem moltes reunions, podria fer menys, però bueno. Però sí, sempre per buscar la solució més òptima al client, no? Moltes vegades ve molt marcat perquè el client té, com puc dir, un camí ja marcat. I dins d'aquest camí és molt difícil treure'l d'allà. Si jo ara ja vaig allà a un client i dic no, fes aquest envàs, que li diria, bueno, però saltarà el de producció, saltarà el de màrqueting, saltarà... Doncs, trobar uns consens entre tots és molt difícil i això s'ha de treballar molt amb el client. Per això és molt important que el nostre equip estigui treballant molt intensament amb el client per poder trobar-li una solució. Si ahir participa també el proveïdor de film escollit, evidentment millor, perquè ahir podrem treballar encara més coordinadament. Però bueno, a part d'això, no? Què aporta Multivac aquí? Què pot portar? Bueno, a la sostenibilitat. A la sostenibilitat tenim diversos sistemes, no precisament en materials, perquè això hi ha fabricants de materials, però tècnicament hi ha molta cosa. Primer, avui en dia nosaltres estem tirant a fer cada vegada més les màquines electrificades. Tot funciona elèctric. Ja la pneumàtica és un cost molt alt energètic, s'està reduint i ja només es fa servir per elements realment molt residuals, no? Elements que realment consumeixen molt poc i van molt bé per en aquest sentit. Bueno, hi ha un altre tema també que busquem amb la nostra maquinària, és l'alta fiabilitat. Cada vegada més busquem fiabilitat, no perquè volem vendre les millors màquines del món, però la fiabilitat aporta al client una tranquil·litat. Perquè sostenible, abans també ho heu dit, no significa només fer un material, sinó també significa no tirar. No tirar o no fer envasos sobredimensionats, tot és molt correcte, podria parlar tot això, però si ja ho he comentat no cal que ho repeteixi. Però bueno, també no tirar envasos fets ja. Quantes vegades estàs fent una tirada a casa i al cap d'una hora doncs compta, hòstia, el que he produït avui, en les últimes 3 hores ho tinc que tirar tot perquè ha hagut un fallo en la màquina o ha hagut un fallo en l'enginy de gas o el que sigui. I me lo compta molt tard. Bueno, pues això vol dir fiabilitat, que realment tots els envasos que surten de les nostres màquines han de ser fiables, han de ser envasos que poden sortir al mercat. Per tant, aquests 1.000, 3.000 envasos o 5.000 no els tirarem, per tant, som més sostenibles, no? Tenim menys basures, no? Com igual també estem fent màquines molt intel·ligents també, en el sentit de dir, quan un client fa un canvi de producte, que ja sabeu tots, això cada dia és el mes a mes, un client que avui dia em diu, tinc 200 referències, doncs ja em sembla quasi poc, però bueno, és bastant habitual, no? I té que ficar-ho tot en 5 tipus d'envasos diferents i té que trobar una solució per cada un producte i després us multiplica per 2 perquè cada client té la seva presentació i tot, bueno, tot és se complica en aquest sentit, no? Però bueno, en què entrem? Pues en que els canvis siguin ràpids i fiables també, no? Un canvi de producte significa ràpidament tirar 10, 20, 50 metres de material o través a la basura, no? Per tant, hem trobat màquines intel·ligents, no per qüestió del programa, sinó tinc que fer un nou producte, la màquina és intel·ligent, només li has de dir quin material treballaràs, només li has de dir quin producte envasaràs, quin pes posaràs, ella acudirà al nostre núvol, la màquina, i es buscarà el programa més òptim en funció de l'equipament de la màquina, no? Què fa això? Que a la primera arrenquem un nou producte, no tirem, no? Bueno, també aportem, en el nostre sentit, costa molt que els clients ho vegin, veuen molt els grans, que les soldadures, de vegades, els clients les fan molt grans. Les soldadures, de vegades, hi ha envasos o productes que van de ser així, però nosaltres podem ofertar soldadures que siguin de 6 mil·límetres només al contorn de l'envas. O sigui, reduïm plàstics aquí també. O sigui, hem de mirar que la màquina tiri el menys possible, però que també cada envas no tingui innecessàriament plàstic.
quantes vegades veig envasos, sobretot de termosellat, venem termoselladores, no vol dir res, però que per motius tècnics necessiten més plàstic, o bé per poder enganxar bé la safata, o bé per poder soldar-la bé, o per lo que sigui, per donar-li més estabilitat. No. Pues, aquests aspectes tècnics també els treballem amb els nostres clients. És a dir, no facis això, fes l'altre, amb el qual nosaltres realment podem donar-te realment una, el mateix envàs, potser consumint menys plàstic, menys gruix, no? O un envàs més petit. No? També realment s'ha de tenir en compte, i ara volia intentar posar unes fotos, un dels problemes, i ara potser algun fabricant de plàstic m'ho pot arrebatar perquè no estic a l'últim de les últimes tecnologies, vaig a posar aquí el meu... A veure, un segon, les fotografies. Sí, mentre comparteixes una coseta, tenim aquí a la Mar Mateu amb la càmera oberta, si la tanca, així centrem també la, tota l'atenció en el ponent, és a dir, totes les càmeres tancades excepte la del ponent perquè es pugui veure tot bé. No sé si ara es pot veure on vas que he posat ara en pantalla. Sí, sí, perfecte, es veu perfecte. Vale. Bueno, no he fet una presentació, he tret uns envasos de l'últim una mica. Però bueno, us he dit que els clients tenen moltes referències, molts de canvis, molts canvis, perquè i qui més voldria tenir una línia produint tot el dia el mateix i seria molt maco i produint milions d'envasos a cap l'any i això no és real, però bueno, per això de vegades la rentabilitat de les línies no és tan alta. Però la solució, la tendència que estem notant, independentment si ara és un envàs de cartró o és un envàs de skin, MAP o plàstic, bueno, el que sigui, qualsevol cosa d'envasat en termosellat o termofumat o flow pack, una tendència que estem notant és el full wrap. Full wrap és l'etiqueta. És a dir, jo també li dono molt de valor. Els fabricants de plàstic els agrada produir, sobretot els que imprimeixen, els agrada produir per grans tirades, no? Li dius ara, fes-me una tirada en flexo, ja ni t'ho parlo amb hueco, no? Però en flexo de 5.000 metres i, bueno, es posen les mans al cap, perquè sembla ser, però com he dit, no sé si la tecnologia ha evolucionat, però que tiren 1.000 o 2.000 metres cada vegada a la basura fins que tenen la màquina ajustada en funció dels colors i tot el que hagi de fer. La solució per a aquestes tirades, realment, i està tenint èxit, és posar-li una etiqueta, no? Com podeu veure en aquesta imatge, bueno, això són imatges tipo, no? Que no vol dir que són de multivac, però són idees que donar una etiqueta a tot el contorn en vas. Perquè en vas hi ha informació que la volen donar, doncs, que no es vegi a primera línia perquè l'han de donar i la volen que es vegi darrere. I amb una etiqueta només es pot col·locar. L'etiqueta pot ser de cartró, de paper, de material reciclable, que vulgueu, no? Això és una de les tendències que realment ens trobem cada vegada més, no? També la que està tirant molt és l'skin. Es demana l'skin. Encara que sigui per productes de valor més afegits, aquí al principi tenia una foto més, per exemple, aquesta aquí, amb la qual podeu veure pues, que realment poden basar productes de diferents alçades, amb esquí, la safata pot ser de cartró, de fibra, de monomaterial, bio, tot el que voleu, cap problema amb això. Però és una tendència que està tirant a l'esquí, hi ha un gran atractiu en aquest sentit. No? Sempre veieu l'etiqueta, realment és allà, en aquest cas és una termoselladora, d'un material pot ser un monomaterial, en aquest cas, tintat negre, dono raó, quan més natural podem fer els colors materials, millor, és millor, no? Aleshores, a veure, se m'ha saltat alguna... Vale, envasos de cartró, l'envas pues, clàssic es pot pelar els materials, no? Això també hi ha molt de demanda, pregunta, però no és el que tira tant, i això també hi ha molta demanda d'això, que almenys la màquina ho pugui fer. El problema d'aquest tipus d'envasos que ens trobem és el cost, moltes vegades. És que ens frena molt, us ho dic de veritat, perquè és, no nosaltres, el client li frena molt, evidentment, no? Però bueno, repeteixo, el més important per nosaltres i pel client és la comunicació amb el nostre equip. De vegades, moltes vegades, no, tampoc vull dir moltes. De vegades els clients no tenen raó de lo que volen fer. I nosaltres li hem d'explicar per què i li hem de fer veure per què amb justificacions adequades, no? I de vegades el que vol fer realment és molt maco o és inviable econòmicament i tot se li explica adequadament. Per això, però és molt important que nosaltres en aquest cas coneixem molt bé com funciona el client internament per poder aconsellar adequadament, no? En fi, i en tot aquest pack que parlem, sempre hi ha el tema de la sostenibilitat, no? Aportem el nostre granet que la màquina pugui treballar amb tots els materials i el granet que la màquina gasti els menys materials possibles, no?
També un tema important, participem molt en el disseny de l'envàs. De vegades quan parlem, a veure si puc veure aquí un envàs, un segonets, per exemple, agafo aquest d'aquí, no? Participem molt en el disseny perquè a el que es refereix a les nervatures, veieu aquí una sèrie de nervis, no? Envasos, doncs aquests detalls fan que el client pugui utilitzar menys gruix de material. Amb el matemàtic li donem més robustes a l'envàs. Aquestes coses les treballem també amb el client. Treballem molt profundament el conjunt de temes per aconseguir-ho més òptim. Ja dic, si els materials sostenibles creiem, o això ja és una opinió nostra, costarà que arrenquin fins que no hi hagi una norma o una legislació que realment obligui el fabricant de fer-ho. Ara donen un temps, després, fins que no comencin, diem, d'alguna manera, per exemple, Ecoembes ha pujat molt el cost de reciclat dels plàstics, no? Ara no vull entrar en detalls, no? Comparativament al cartró, em sembla que el cartró eren 70 euros el quilo, perdó, 70 euros la tona, i em sembla que el plàstic en 500 euros la tona. Potser vosaltres m'ho voleu dir més detalladament, que sou més experts, no? Però, clar, potser això no és suficient de diferència encara. Pues, jo crec que les institucions algun dia començaran a pujar per obligar el fabricant, perquè aquesta diferència que hi ha avui en dia, perquè és una realitat, els materials reciclables són més cars, el cartró, tot, la suma, són materials més processats, és normal, perquè ja fa dècades que es fabriquen materials normals, és normal que un material nou costi més de fabricar perquè no hi ha màquines de fabricar plàstics o perquè no hi ha suficient de tecnologia o perquè la matèria prima és molt cara encara, el que sigui, fins que no hi hagi més volumen. Però serà una de les maneres, si realment les institucions incrementen el cost o si no intervenen, serà una manera d'obligar, d'assumir aquest sobrecost que al final acabarà el consumidor, pagant el consumidor final. Ara s'intenta que no. Però, bueno, és una manera que potser també ajudarà a que la sostenibilitat pugi més ràpidament. Però, de moment, costa realment molt que el client ho assumeixi pels productes de gran volum, parlo principalment. Bé, em sembla que el meu temps se m'ha acabat, és possible. I qualsevol persona que tingui alguna pregunta, evidentment, gustosament estic amb vosaltres per donar-vos resposta. Perfecte, gràcies. Gràcies, Francisco. No sé si al xat tenim alguna pregunta. Si no, donaríem pas a la propera ponència i, en tot cas, al final doncs la faríem. Si vols deixar, Francisco, de compartir pantalla i també de tancar la càmera. I ara donaríem pas al senyor Albert Casalprim, d'AGR. Perfecte. Perdó, hi ha una pregunta d'Emplater, del Pere Coll. Francisco, sí, que comentava, per al·lusions al hueco gravat, ell aclaria que per tirades molt curtes en hueco cap problema i que si vols una bobineta tampoc cap problema, que en tot cas la tecnologia seria les impressores digitals, no? O sigui, una mica el que tu comentaves, no? Que el hueco doncs, tirades llargues, però sí que la digital sembla que va entrant fort i permet fer coses doncs, que abans no era possible, no? Però realment conec la tecnologia aquesta, és una tecnologia, realment reconec que és molt sostenible en el sentit de que no tira res de plàstic, a cop de botó tens una altra impressió, realment és molt, la trobo molt bona, desconec el seu cost, però és una solució, evidentment és una solució molt interessant. Sí, i en Pere Coll afegia també que amb Hueco també és possible fer coses curtes, no sé Pere, si vols aclarir-ho tu mateix, encendre el micròfon i comentar-ho. Hola, bones a tots. Sí, ho puc aclarir. Nosaltres tenim clients que ens fan comandes en hueco gravat molt i molt curtes i fan servir màquines multivac, per exemple. Però molt i molt curtes. Estic parlant de 2.000 metres quadrats, de 1.000 metres quadrats. No hi ha cap problema. No hi ha cap problema. Perfecte. No hi ha cap problema. És qüestió de tenir un sistema preparat per fer comandes curtes. Ah, jo comento el que ens diuen els nostres clients. Que quan normal, el comentari normal és que tenen un proveïdor, li fan les grans tirades de 100.000, de 100.000 metres i les petites es fan per compromís. No sé si les cobren més car o no, això ho desconec ja, però no és un tema tan fàcil. Però bueno, a mi em preocupa més... Us convido a Multivac el dia que es pugui ja viatjar més tranquil·lament, doncs sí, a visitar-nos i t'ho ensenyaria. Seria una...
xerrada molt interessant. Gràcies. Aleshores, no, és aquelles coses, diguem, aquelles agendes urbanes de sobre el hueco, igual que sobre el plàstic, que sembla que el dolent de la pel·lícula sigui el plàstic. El dolent de la pel·lícula no és el plàstic. El plàstic té la majoria de solucions. Tingueu en compte, i us ho dic des del nostre punt de vista, analitzant tots els envasos que existeixen al mercat i tot, absolutament tot, que tenim coneixença de tot i tenim un departament específic només recercant, buscant coses perquè tinguem solucions per tot, perquè és la nostra obligació com a líder del mercat, no? El plàstic és inevitable. No considerem, avui en dia no hi ha ni un material que pugui arribar a substituir el plàstic. Podem gastar menys plàstic, però el plàstic seguirà sent-hi. I això és inevitable. Per tant, el que hem de fer, evidentment, que el plàstic sigui més sostenible. No? Evidentment. Sí, totalment d'acord. Molt bé, gràcies a tots. Sí. Gràcies, Pere, i gràcies, Francisco. Com a clúster, dir-vos un parell de cosetes. El proper dia 4 de juny, que ara us ho posaré al xat, farem una sessió precisament parlant d'embalatge flexible i sostenibilitat. És a dir, ens parlarà la gent de Nestlé, Comexi, Wergofol, Maxa, especialistes en aquest àmbit, on veurem com l'embalatge és flexible, també beneficia la sostenibilitat. I una de les idees que tenim, i ara que en Pere deia que ens conviden a Emplater a conèixer-ho millor, era fer una sessió molt orientada també parlant de sistemes d'impressió, tipus d'impressió en el món del packaging, i també doncs, mirarem d'organitzar-la properament doncs, també per poder posar negre sobre blanc. Així que gràcies Francisco, per les aportacions, per les reflexions. Moltes gràcies a Multivac. I ara sí, donaríem pas a l'últim ponent, a AGR, al senyor Albert Casal Prim, com sempre, tothom amb càmeres tancades i micròfons tancats. I Albert, si el vols obrir, i ens parlarà sobre el paper dels gasos i els aparells d'anàlisi en el repte de fer l'envasament alimentari més sostenible, com els de més, 20 minutets, i si vols després doncs compartim les preguntes amb els assistents. Gràcies. Bon dia. Em sentiu tots? D'entrada agrair a l'Eudald que em convidés. Nosaltres formem part del... Aviam, espera, poseu la presentació. Se'm sent, no? Sí, perfecte, Albert. Se't sent i se't veu. Vale. Veieu la presentació, també? He fet les pràctiques abans amb la Serena i no sé si... Veieu la presentació, no? La presentació encara no. Vale, aviam, doncs que aprengui com es comparteix això. Amb el botó aquest d'aquí sota de la finestreta amb una fletxa amunt, d'aquí al mig. Sí, ho he ficat, no pot que es preocupi. No la veieu, no? No la veiem encara. Pots compartir tant la pantalla com la presentació. Si és un dels últims arxius oberts, em penso que també et sortirà aquí com a arxiu. Sí, he ficat share aquí. Em demana que accepti la política de privacitat. Perdoneu, que esteu tots esperant. Aviam. Pues Serena, em pots ajudar? Sí, en principi, Albert. Bueno, sí. Hola, Albert. Sí, mira, te comparto pantalla para que puedas ver el botón al que tienes que darle. Si estás aquí, hay un botón que pone aquí, una ventanita, y le das a compartir pantalla. Pinchas y te sale pantalla. Lo he hecho dos veces en Teams y me funcionaba. Si no, también puedes dar a compartir la presentación que tienes actualmente, si la tienes abierta en una ventana. Ara, Albert, estàs compartint la pantalla. Si deixes de compartir-la i tornes a provar-ho... No, ara no està compartint. Ara pots compartir-ho, Albert? Sí. El que passa és que...
Vosaltres veieu la meva pantalla ara mateix? Nosaltres et veiem a tu, sí. Vale, em veieu a mi. Llavors he de canviar el... I si vols enviar-nos la presentació i que te l'anem passant nosaltres, cap problema, eh? Ah, potser serà la solució. Mira, li envio a la Serena que tinc el seu correu. Sí. Un dels temes que veig, vaig parlant de tres cosetes que han sortit al xat anteriorment, eh? Que ha parlat també el Bernat de Plomartis sobre la reciclabilitat de tot plegat, no? Aquí hem parlat de plàstic, hem parlat de paper, però que ja ens deia el Bernat que faltaria més informació sobre com és la reciclabilitat, és a dir, com ho tracten les plantes. Abans del coronavirus vam haver de suspendre-ho, però teníem previstes dos visites a plantes de selecció per veure precisament in situ com es tracten aquests materials, una mica per ajudar els envasadors i a la indústria a saber el que està passant amb el destí final d'aquests envasos, perquè de vegades ens podríem trobar que fem coses amb bona voluntat, però el sistema encara hi arribem massa d'hora. En algun moment hi haurà aquesta transició, però que sapigueu que des del clúster estàvem preparant sessions a les plantes de selecció per conèixer una mica també més negre sobre blanc, i quan la situació doncs es vagi obrint mirarem de tornar-ho a organitzar, i si algú de vosaltres doncs vol participar, us, òbviament us convidarem. Ara sembla que sí que veiem la presentació. No sé qui té el control, la Serena em penso, així que Albert, si vols anar parlant, i la Serena anirà passant les diapositives. Gràcies. Vale, pues, bueno, d'entrada el que us deia, agrair a l'Eudald que em va convidar. Nosaltres formem part del clúster Innovac. Som distribuïdors de la província de Girona per Nippon Gases, abans conegut com a Praxair, potser us és més fàcil de recordar el nom de Praxair. Fa uns 20 anys que som distribuïdors amb ells i des del principi vam apostar per l'envasat alimentari. Els gasos es venen utilitzant des de fa molts anys per moltíssimes aplicacions, però l'envasat alimentari doncs, ens va semblar una bona aposta. I bueno, us vull parlar de l'aportació que podem donar a través dels gasos. Porteu molts anys fent servir gasos i direu aviam què ens poden explicar de nou aquesta gent dels gasos. El que podem portar nosaltres amb reduir el plàstic, que he vist que és l'objectiu principal que hem anat veient amb els altres ponents. Nosaltres som la part invisible, no se'ns recicla, el gas simplement es llença a l'atmosfera quan s'obre la safata o l'envàs. Pots passar, Sere? Bueno, espera, no, perdona. Llavors, dintre de l'envasat, l'atmosfera protectora, els cinc punts claus que sempre heu de controlar, que ja sabeu, és la proporció entre el producte i el gas, saber sempre que la mescla amb la que esteu treballant és l'adequada, escollir molt bé els plàstics per les barreres i les permeabilitats de l'oxigen, segons el producte que estigueu treballant, les soldadures i l'oxigen residual. Llavors, veure com a través de millorar les mescles de gasos podem incidir a que aquesta proporció producte-plàstic la puguem reduir i d'aquesta manera doncs, reduir plàstic o, si ens interessés, allargar una mica la vida útil del producte. Si pots passar, Serena, ja. Gràcies. Bàsicament tenim sis gasos autoritzats a Europa per treballar amb aliments, el nitrogen, l'oxigen, que són dels més utilitzats, el CO2, que és el principal conservant, el nostre aliat en la conservació, amb el que sempre juguem per allargar les vides útils del producte, juntament amb l'oxigen, sobretot en productes frescos, i altres gasos autoritzats que s'utilitzen molt menys, sobretot l'heli, que s'utilitzava per detecció de fuites, molt en desús ja.
l'argó i els protòxids. La normativa de gasos, no sé si la coneixeu, marca no només els temes de control de puresa, que els tenim controlats, sinó residuals d'humitat, hidrocarburs, d'altres components. Recordeu que la separació de gasos es fa per destil·lació, per tant, gairebé 200 graus sota zero centígrads. I això ens garanteix doncs, que estem donant tots els paràmetres que la directiva ens demana. Sabeu que hi ha alternatives, però aquesta és l'única que ens dona aquestes garanties. Tenim 45 mescles homologades, però precisament això és el que estem treballant. És a dir, volem transmetre al client que es pot fer una, si fa falta, normalment dintre de les 45 que tenim homologades sempre trobem una solució, però per això tenim el nostre propi laboratori i podem portar els productes del client a casa nostra per crear una mescla mida si fos necessari. Llavors, dintre d'aquestes 45 podem afegir-n'hi. Si pots passar ja. Vale. El primer gas autoritzat, el més comú, el gas de base, el nitrogen, bàsicament ens desplaça l'oxigen. Hem parlat molt de barreres, no barreres, abans amb els plàstics, sobretot per productes on l'oxigen ens malmet el producte. Solem treballar amb nitrogen 100%, o a vegades hi afegim un percentatge de CO2 si necessitem inhibir algun tipus de patogen. Però la seva funció bàsicament és aquesta, desplaçament de l'oxigen i evitar que les oxidacions en general, sobretot els greixos, en el cas dels productes carnis. També, si pots passar ja. Vale. L'oxigen. En el cas que ens ocupa, les carns, sobretot carns fresques, curats, el que treballeu, la gent del porc, que és els que formem part del clúster d'Innovaxia, que hi deu haver gent d'altres rams també, sabeu que l'oxigen ens ajuda molt a determinar el nivell de color que li podem donar a la carn. Tenim la cultura de la nostra societat de que la carn bona és la vermella, no té per què ser un punt diferenciador de si està en bon estat o no. De fet, als Estats Units utilitzen CO, és a dir, que aconsegueixen mantenir la carn vermella amb gasos que a Europa no estan autoritzats i precisament no estan autoritzats perquè ens podríem trobar amb carns que no estiguin en bon estat i que mantinguin aquest color vermell. Llavors, l'oxigen ens ajuda a fer que la mioglobina es mantingui el màxim temps possible dintre de l'estat d'oximioglobina i, per tant, amb un aspecte bo pel que nosaltres percebem aquí i garantint també l'estat de conservació, la entrada de patògens. Es pot arribar a marmar una mica l'aspecte de l'oxidació de greixos i aquí és on hem de trobar l'equilibri entre diferents tipus de gasos. I això és el que us vull transmetre perquè segurament bona part del que us estic explicant ja molts ho sabeu, les propietats de cada gas i quina aportació tenen sobre el nostre producte, però el que és important és l'equilibri que busquem. Us explicaré més tard. El CO2 és el nostre principal aliat a nivell de conservació. És bacteriostàtic, fungiestàtic. Per tant, ens ajuda a mantenir a ratlla els patògens que ens puguin entrar. Però hem de vigilar. No podem envasar amb un 100% de CO2 i quedar-nos tranquils que podria semblar una solució. Hem de vigilar
el punt de CO2 que posem, perquè ens pot produir temes d'exodació, de col·lapse de l'envàs, que se'ns quedi... Quan hem acabat d'envasar està bé, però amb el fred i amb el temps la carn pot anar absorbint aquest CO2 i reduir el volum de gas dintre l'envàs i, per tant, generar-nos un col·lapse. Llavors hem de trobar aquest equilibri, que això és el que quan feu productes nous o gent més petita que està començant ens demana doncs, que li desenvolupem el producte, és el que busquem sempre, aquest equilibri. Si pots passar ja, sí. Aquí és on us parlo precisament d'aquest equilibri. Amb carn fresca, sobretot, el joc entre oxigen i CO2, que veieu aquí dalt, aquí baix us parlo després de modificar la mescla, el joc entre oxigen i CO2 i afegint-hi a vegades altres gasos menys utilitzats, i sí que és veritat que tenen efectes molt concrets, molt, molt determinats, que s'han d'estudiar, no... Costa que ens sortim de la mescla oxigen-CO2 nitrogen com a gas d'omplerta. El que us volem transmetre és això, que a través d'un estudi del vostre producte, modificant la mescla que ja esteu treballant ara, podem arribar a aconseguir reduir la proporció producte volum de gas, és a dir, reduir-vos el consum de gas. Nosaltres venem gasos, però el que ens interessa és que sigueu competitius i, per tant, reduir el volum de gas i amb això poder reduir el volum de l'envàs. Els fabricants de plàstics ens parlaven doncs, que la seva lluita era reduir gruixos. Nosaltres us podem ajudar a reduir el propi tamany de l'envàs amb aquest estudi. Amb això, doncs, el que us ensenyo aquí baix, podem arribar a aquest objectiu de o bé allargar la vida útil del producte o reduir una mica el consum de plàstic. Per el que hem estat estudiant amb Manel, que està aquí present, podem arribar al voltant d'un 20% de la reducció de plàstic segons el tipus de producte que estiguem treballant. Si pots passar ja... Sí. L'argó l'he deixat com a últim perquè té uns efectes molt, molt concrets. Ens pot arribar a fer de substitutiu de l'oxigen en uns casos molt concrets, sobretot quan tenim combinacions de magre i os. Si no hi ha os, és molt millor treballar només amb oxigen. Però m'ha colat algú. Però si tenim combinacions de magre o si hi ha greixos, a vegades una combinació d'argó amb la mescla de gasos ens pot ajudar bastant. Poca cosa més a dir de l'argó. Si teniu productes d'aquest tipus i esteu treballant amb mescles només amb oxigen i CO2, amb alguna base de nitrogen, podem parlar d'afegir-hi argó. Ja podries passar. Vale. Bueno, aquí faig el resum del que us comentava abans, la mescla perfecta, ni 100% oxigen, ni 100% CO2, ni 100% nitrogen, que amb snacks, per exemple, sí que és molt habitual, ens serveix. Hem de trobar un equilibri. Sempre trobarem un factor limitant, sol ser el color o aparició de bactèries, de fongs, activitat microbiana. Busquem aquest equilibri per trobar una vida útil el més llarga possible pel nostre producte. Aquí no hi ha gaire res més a dir. Si pots passar ja, Serena. Vale. El control de qualitat. A vegades ens hem fixat que tendiu molt al control de qualitat
al final, durant l'envasament o al final, just abans de la sortida del producte cap a expedició, aquest control ha de ser en tota la cadena de producció que teniu. Molts em direu que ja ho esteu fent, perquè ja fa anys que aneu per davant, però ens fixem sobretot en gent que està començant i que vol fer productes nous, que a vegades s'oblida de parts del control de qualitat. Òbviament, tot el tema de neteges, localitzar punts de contaminacions creuades, que cada cop això ho anem millorant més, però ens trobàvem a vegades amb producció de producte amb fong i sense fong a la mateixa sala. Això s'ha d'evitar moltíssim. I on us vull incidir més és en el tema de que, bueno, nosaltres, a part de distribuïdors de Nippon Gases pels gasos, portem la maquinària d'analítica i barreja de gasos per BIT, una companyia alemanya, dedicada gairebé al 100% al tema alimentari. I és important que quan feu el control de qualitat en el vostre envasat, si pots passar a la següent, ja, Serena, i s'entendrà millor, feu ús de totes les dades que obteniu quan feu l'analítica de gasos en el control de qualitat. Molts cops simplement feu el registre perquè us el demanen. Podem fer ús d'aquestes dades, dels registres del procés del vostre producte, no només a control de qualitat, sinó quan us emporteu producte a laboratori i estudieu les vostres vides útils. El fet d'anar detectant quina evolució té el producte dintre de l'envàs a través de l'analitzador ens permet moltes vegades millorar la mescla i tornar al que us comentava, no? Amb una millor mescla de gasos podem arribar a obtenir una bona reducció de l'ús de plàstic. Aquest és el concepte que us vull deixar. I aquí és on us ensenyo, doncs, que s'uneixen la part productiva amb la part de qualitat, no? És a dir, que els de qualitat poden arribar a millorar els gasos que utilitzen els de producció. Sí, ja pots passar, Serena. I, finalment, el que abans parlava el senyor Morente, que parlava de moltes vegades que llanceu molt de plàstic, ens hem trobat més d'una vegada que no controleu les fuites. És un tema que no està tan a l'ordre del dia, així com l'analítica de gasos. Molts cops per certificacions i tal us la demanen. El control de fuites no el feu tant i és superimportant perquè moltes vegades detecteu que teniu fuites en l'envàs o que teniu un defecte de soldadura quan ja esteu tancant el lot o porteu un dia sencer de producció. Un control sovint de les fuites, total, és treure un envàs cada hora o cada mitja hora i mirar, doncs, que la soldadura està sortint bé, us pot permetre detectar de manera prematura la mala soldadura o algun problema que pugueu tenir amb el vostre envasament i doncs no llançar tot el plàstic que a vegades heu de llançar quan detecteu que hi ha un problema. Espero no haver-me deixat res. No sé si han aparegut preguntes. Res. Gràcies a tots. Gràcies, Albert, per aquest detall de la presentació. Una pregunta que ara pensava, que et fem des del clúster, aquesta tendència que veus que veiem que hi ha en l'eliminació del CO2 en l'atmosfera modificada pels productes carnis frescos, com la veus, aquesta possible tendència, si és que hi és, eh? Amb alguns productes on simplement necessitem desplaçar l'oxigen, cap problema. De fet, ja no es fa servir el CO2, però hi ha moltes vegades que necessitem aquesta barrera als patògens a l'entrada de... Això, la gent de l'IRT ens explicaran millor quins són els més problemàtics, però necessitem
determinar molt bé aquesta barrera i frenar el creixement microbià. Llavors, en quant a gasos, òbviament hi ha altres mètodes, en quant a gasos és l'única solució que podem donar. Llavors, eliminar el CO2 no funciona en la majoria de productes, i menys en els que ens ocupen, que són els del porc. Molt bé, perfecte. Gràcies, Albert. Si us sembla, passem a les preguntes que hem tingut amb els ponents d'abans. Anem per ordre, comencem pel principi. Per en Sergi Savalls, si el tenim per aquí, si vol intervenir. En Lluís Santini comentava el tema de com es planteja aquesta gestió dels materials biodegradables, atès que avui en dia no hi ha una gestió de residus definida pels mateixos. Com ho veus, això, Sergi? Bones, doncs, parlant del material biodegradable i abans de comentar la pregunta d'en Lluís Santini, comentar abans, que m'ha arribat per diferents punts que potser no s'havia entès de forma correcta, quan parlàvem dels preus dels materials, jo quan he dit per 2, per 3 o per 4, estàvem parlant única i exclusivament de materials OK Compost. És a dir, no per totes les solucions del projecte Matsos, volia deixar això clar. És a dir, les solucions Ready to Recycle actualment, doncs, podríem dir que estan molt en línia amb els preus dels materials actuals i inclús, tinguent en compte i assumint que estem fent reduccions d'espessors tant en la base i de pes com en la tapa, inclús en alguns casos podríem arribar a fer-los lleugerament més econòmics, o això que us dic, no? Sempre aquests materials poden tenir un lleuger increment de preu en euroquilo, si ho mesurem d'aquesta forma, però la realitat, com que els envasos pesen menys, jo crec que estaríem bastant alineats, i això s'ha demostrat més d'un cop que hem fet algun càlcul de preus. Abans de contestar les preguntes, m'agradaria aclarir aquest punt perquè no se'ns espantés ningú quan he comentat el tema de preus. També és veritat que el tema de preus depèn molt d'espessors finals, barreres finals, a molts factors, i que en tot cas ja ho analitzaríem més en detall amb totes les empreses que puguin estar interessades. Només era aquest punt i prou. Relacionat amb la pregunta que ens comenta en Lluís Santini de la gestió dels compostables, d'aquí és molt important el que comentàvem nosaltres, no? Que complim sempre amb la norma EN13432, per tant, que puguem tenir un certificat OK Compost, perquè si bé avui en dia és veritat, i això ho hem parlat moltes vegades, ho hem parlat amb l'Agència de Residus de Catalunya, amb el Gremi de Recicladors de Catalunya, aquests envasos, fins almenys l'any passat, no tenien una gestió directa, tot i existir el contenidor marró a Catalunya, perquè recordem que aquests envasos compostables han d'anar al contenidor marró. La realitat és que fins fa un parell d'anys, quan es detectaven residus plàstics, fossin o no compostables, perquè el problema del contenidor marró és que hi arriben molts impropis, a part dels propis elements que han d'arribar-hi, se separava i realment s'enviava a cremar en un abocador on fos. Avui en dia, almenys a data 2020, i parlant amb el Gremi de Recicladors, no sé si hi ha algú aquí escoltant-nos i que pugui ampliar aquesta informació, l'objectiu és que ja hi ha unes primeres plantes que poden començar a tractar aquests residus a OK Compost i que, en principi, si tot anés bé, es dipositessin en el marró i en el marró realment només hi rebéssim aquests envasos OK Compost, doncs, a la realitat, sí que es podrien gestionar de la forma correcta i, en principi, es podrien portar a compostar. Però t'ho dic, és una cosa que està començant. Altres països de la Unió Europea tenen plantes de compostatge molt més arraigades de fa molts més anys i, malauradament, aquí a Catalunya anem a nivell espanyol també anem a la capdavantera, però és veritat que encara tota la gestió dels compostables no acaba d'estar totalment implementada. Perfecte, gràcies, Sergi. Ara també una pregunta per la Elsa del primer projecte que hem presentat. Ens el feia la Marissa Biograsfet, que ens deia quina atmosfera modificada s'hi posa en la bossa al buit, que si no s'hi posa cap gas, i en realitat deia que és molt, que si no és molt millor a nivell mediambiental no fabricar i no afegir cap tipus d'atmosfera modificada. Bueno, no sé exactament a quin dels productes es referia, però en el projecte Matsos hem estudiat productes carnis frescos, cuits i curats. Els frescos els han envasat en una atmosfera amb alt contingut d'oxigen per tenir una estabilitat del color, tenir un aspecte de color vermell de la carn, i la resta nitrogen, era un equip de gas N2. En les productes cuits hem estudiat una mostra modificada amb un nitrogen CO2, habitualment un 70-30, 70 nitrogen, 30 CO2, i en els productes curats hem estudiat atmosfera, vam canviar atmosferes i finalment el que ens ha anat més bé és una atmosfera
pràcticament el 100% de nitrogen amb un residual d'un 5% d'oxigen. Això per quan les atmosferes en els productes. Val? En quant a que si és millor a nivell sostenible envasar amb gas o sense gas, bueno, sempre que en vagis al buit tindràs teòricament menys volum d'espai de cap, per tant tindràs menys plàstic, però sí que és veritat que depèn de quines aplicacions o de quin concepte vulguis, un envasat al buit, per exemple, per una carn fresca que ha d'anar al consumidor en un lineal de supermercat, doncs habitualment agrada més l'envasat en atmosfera modificada perquè, ja com ens ha explicat abans l'Albert, doncs que vol un color vermell de la carn perquè té un aspecte doncs, de qualitat, etc. Tot i que sí que és veritat que hi ha una tendència important a trobar carn fresca envasada en skin, on trobem un pigment de la carn no vermell, un aspecte porpra, però bueno, que també hi ha aquesta tendència, és a dir, que en una faríem servir gasos amb oxigen per tenir un color vermell i en l'envasat al buit sense gasos podem reduir quantitat de material o d'alçada, diríem així, d'utilització, més sostenible, menys sostenible. Això caldrà veure també una miqueta com es comporti aquest material un cop va a l'abocador groc i si finalment és possible seleccionar-lo, triar-lo, reciclar-lo i reincorporar-lo de nou en el cicle de, que el dèiem, de l'economia circular. No sé si respòs amb la pregunta. Sí, perfecte, Elsa. També relacionat amb això, amb aquest projecte, de quants dies de vida estem parlant en general per aquests nous envasos? Sí, com us he comentat abans, aquest projecte i els envasos sostenibles, com vull remarcar un altre cop, és un projecte ambiciós perquè estem exigint en aquests materials plàstics, aquests materials sostenibles, que siguin sostenibles, però que a més mantinguin la mateixa vida útil que actualment els convencionals que s'estan fent servir. Val? Llavors, en vides útils estem parlant, i torno a remarcar, molt important tenir en compte tota la cadena de valor de producció d'un producte i en el qual la temperatura és un factor molt important a tenir en compte en tota aquesta cadena de valor a l'hora d'allargar la vida útil d'un producte i en el qual en els envasos estem parlant amb productes frescos de vides útils curtes, inferiors a 10 dies. Val? En vides en cuits estem parlant de vides útils mitjanes entre 20 i 40 dies, més o menys, de 40-45 dies, i en productes curats ja estem parlant de 3-4 mesos de vida útil. Llavors, el que en aquest projecte hem fet és sempre comparar els materials sostenibles respecte als actualment utilitzats, els convencionals, i sense disminuir la vida útil. És a dir, nosaltres podem tenir resultats, hem tingut resultats que han anat millor i han anat pitjor, però sempre l'objectiu és tenir la mateixa vida útil i hem tingut solucions més sostenibles a iguals vides útils que els materials convencionals. Gràcies, Elsa. I ara dues preguntes per en Jordi de Klöckner. La primera ens deien de quina manera heu validat en aquest projecte la reciclabilitat dels envasos i una altra per què no pot ser 100% monomaterial i a què afecta la seva reciclabilitat perquè no ho siguin. Bueno, començant per la primera pregunta de com es valida la reciclabilitat d'un material. Bueno, primer, d'una forma molt senzilla. Si nosaltres som capaços de reutilitzar aquest material per la producció de nova làmina en el nostre procés, és a dir, reincorporar el desperdici intern, mantenint les propietats de la làmina final, nosaltres ja considerem que tècnicament aquell material és reciclable. Aleshores, hi ha un segon pas, no? Perquè, a veure, tot això és a nivell de postindustrial, a nivell intern, es pot reciclar aquest material. Després hi ha altres factors, no? com que un material pugui tornar a ser utilitzat a postconsum amb contacte alimentari. Això no hi ha gaires, o sigui, si podríem estar parlant de polipropilè, poliestirè o PVC, per exemple, que sí que es poden reutilitzar internament, però que mai els podrem reutilitzar per fer un envàs alimentari. Aleshores, el que considerem amb el PET és tot el que és el circuit de reciclatge de l'ampolla de PET. El que se sol fer és enviar amb laboratoris externs simulant tot el que és les condicions del procés de reciclatge de l'ampolla i realitzar diferents mescles amb el material a assajar i comparant-ho amb un control de reciclat d'ampolla habitual
mesurant totes les característiques del producte final i després doncs, determinant un percentatge de reciclabilitat del producte que estem posant en el mercat. Això seria per cobrir la part de la primera pregunta. I per què no poden ser 100% monomaterials els productes que es posen al mercat? Doncs bé, perquè volem garantir una sèrie de propietats d'aquests materials. Volem garantir que tinguin una seguretat al segellat, volem garantir que tinguin unes propietats de barrera als gasos, com hem estat parlant durant tota la jornada, i els materials, els monomaterials, en molts casos doncs, no assoleixen aquestes propietats. On es pot, i en depèn de quins productes, es pot fer el canvi pràcticament directe a monomaterial, però sobretot en els productes que requereixen doncs, unes propietats específiques de conservació més exigents, el canvi és més complicat. Anem en aquesta direcció, intentem augmentar al màxim el que és els percentatges de monomaterial o d'un sol polímer a les nostres estructures, però sempre comprometre, diguem, les propietats protectores i de seguretat que els materials d'embalatge per aliments han de tindre. I em sembla que... No sé. Perfecte. Si... Gràcies, Jordi, per les respostes. Passem ara ràpidament al Norman. Tenim 6 preguntes. Si les vol respondre molt ràpidament, Norman. La primera, la Marisa ens preguntava sobre si feu envasos per ous, de manera que no es trenquin dins d'un paquet per enviar per transport en fred. Bueno, conceptualment no ho tenim. Jo crec que això és el que he dit en la presentació, que és un roce del cliente. Això ne podem desenvolupar. Només com a 2 exemples ràpids. Ara n'estem preparant un per enviar ostres a través d'e-commerce i un altre per fer servir un tipus de pastilles que sigui el mateix packaging per a venda e-commerce i per a venda retail. És a dir, això són els reptes que ens encanta d'acceptar. Després ja contactaria en Marisa i veuríem la possibilitat o el projecte. Perfecte, Norman, gràcies. La segona pregunta, si pots repetir les mides dels motllos que actualment estan a mercat, entenc que és l'Alopac. Sí. Són B5 i B6, això és el nom genèric, que són de 15-23 i 18-25. Això és el tamany de la boca. Val? Després això està en diferents altures, en 15, 24, 25, 30, 40 i 60. Estan diferents alçades en funció del producte. Però són aquestes dues boques, B5 i la B6, que s'anomenen. Perfecte, Norman. La tercera pregunta, l'Albert Casalprim deia 2 dubtes sobre l'Alopac, que no li ha quedat clara la barrera que ofereix i la reciclabilitat de la part plàstica, que em sembla que això ho hem comentat abans, però si ho vol repetir. Molt bé. Sí, és alta barrera. De fet, el plàstic és enebo. De fet, per la part de l'esquin, en uns que fem en esquin, per a un supermercat de França que es diu Intermarché, a través de la seva empresa càrnica, SUVA, en l'esquin estaven, penso recordar, que uns 30 dies de vida útil. Abans ells estaven en 21 dies i en els nous materials han arribat a 30 dies de vida útil. Em dic que és PET EVO. Molt bé, gràcies, Norman. I la Patricia López ens deia si s'havia fet ja alguna prova amb productes carnis cuits llescats. Sí, s'han fet en tot tipus de proves. A veure, no hem donat temps a ensenyar més fotos i més vídeos. Després també li podem enviar-li a Patricia. No tant, per exemple, potser aquí a Espanya, però sí que se n'han fet a tota Europa. Podem ensenyar tot el lineal del Carrefour, bios i no bios i alguns altres, que sí, que hi ha tot tipus de producte càrnic. Perfecte, gràcies, Norman. L'Alberto ens deia, les esquines que estan cortades no van deixar escapar el MAP? Això, sí, per això s'ha d'explicar el procés del termoformat que nosaltres fem a la nostra empresa. No s'escapa, és a dir, aquí a la cantonada, aquí hi ha plàstic, hi ha una làmina que està cobrint totes les esquines, no s'escapa el MAP. Si s'escapés el MAP, no estiríem al mercat, és que és impossible, o estàs
certificat i funcionant, sobretot funcionant, o no passes de tindre un projecte en una màquina beta que has fet a lo millor algun assaig, però no entres a la cadena productiva si no està l'OMAP i les clients no estan assegurats. I la Olga Sánchez ens deia, Norman, finalment, tres preguntes. La primera, en quina forquilla de preus es mou l'OPAC? Les mides, que em sembla que ho has comentat. I per aquests envasos sostenibles, tant monomaterial PET com l'OPAC, si s'han fet proves de caducitat amb gasos generats, tipus els generats per equips gas N2. Bueno, jo aquí el tema del preu, el que jo sol comentar que relativament és important el preu, perquè en definitiva això no serà, no hi haurà mai un envase més sostenible que les actuals safates i que vagi a igualtat de preu. Sempre hi haurà més cost. Per tant, que el canvi té que anar suportat per l'increment de vendes. No té sentit fer canvi per estar en els mateixos estats. És a dir, quan s'adopten les empreses que estan adoptant la LOPAC, ho fan per demostrar sostenibilitat i per incrementar ventes. Des de llançar una marca nova, rellançar alguna part, alguna brand que no tingui, la vulguen tornar a fer-la pujar. Forquilla de preus. Recordar que és un producte variable. De si va en craft marrón o va tot en blanc, si el volem imprès per dintre i per fora, si la volem d'una mida o d'una altra més alta, jo diria que a partir d'uns 25 cèntims, per ficar un número, que pot anar variant en funció de les exigències del client. Perfecte, les mides les he comentat, no? Que eren les B5 i B6. I per tots aquests envasos, tant monomaterial com... S'han fet proves de caducitat en gasos. A veure, el tema de gasos, el que sé és que no en sé. Perquè el que hem estat veient és que varia molt el tema dels gasos en funció del producte que va dins. Això és nosaltres podem col·laborar en el client, òbviament, i en el productor dels gasos, però aquí no tinc expertise, no puc aportar. Crec que l'altre ponent igual podria aportar alguna cosa més que jo als gasos. Sabem, això sí que ho hem vist, que hi ha molta variabilitat, que fins i tot del mateix producte de portar os a no portar-ne, com qui diu, ja poden haver-hi diferències. Perfecte, Norman. I una última pregunta que ens arribava ara del Jordi Vergés d'Espunya. En el cas del Hiliner, quina profunditat de termoformat es pot arribar? En el cas de l'Eyeliner, és un producte que és percentual. És a dir, en una superfície molt petita, baixa pocs mil·límetres, però en una superfície que sol ser el dels paquets, que sol ser també un 15-23, més o menys, solen baixar fins a un centímetre i mig, dos centímetres. És a dir, per llescats, va perfecte, com per exemple el cas que està de Quesos el Pastor. Val a dir que, per exemple, Quesos el Pastor no l'ha tret per cap producte premium, l'ha tret per la producció massiva. És a dir, que sí que és possible ficar sostenibilitat al mercat. És possible, perquè altres ho fan ja. I el que és la profunditat després de l'eyeliner, que això cal ajustar-ho, per exemple, per el que són les cunyes, que potser pot baixar 4 centímetres, aquí potser haurien de fer més proves. Però per tema llescats, per nil dolç, per nil salat, jo crec que cap... Bé, estic segur que cap problema, perquè estem en proves en alguna altra empresa. I ara ens deia el Pere Coll, també, Norman, per tu. Hola, Pere. Si el vostre producte el veneu en barqueta termoformada confeccionada o en bobina, o en les dues? Entenc que això va pel eyeliner, perquè n'estem desenvolupant un altre, també. Però este de moment en bobines. Bobines ajustades a la màquina que tinguin, a la Multivac o whatever, la màquina que tinguin, ho fem en bobines ajustades pels clients, pel client final. Perfecte, gràcies, Norman. Tenim altres preguntes, però són dos quarts d'una. Ens agradaria acabar aquí. Potser només una reflexió que potser amb l'Elsa de l'IRTA, si la vol compartir. La Patricia López ens deia aquesta pregunta, reflexió sobre els envasos, els productes curats, en l'exemple del fuet, si no es podrien directament eliminar, és a dir, en quins casos podríem eliminar el packaging
I amb les preguntes ho deixaríem aquí i les altres us posaríem en contacte amb els ponents perquè, si s'escau, doncs puguin respondre. Així que, Elsa, endavant. Per temes de el que deies el fuet, habitualment es pot envasar, com ja sabeu, en el mercat, o no s'envasa amb un paper directament, o s'envasa amb un material macroperforat que permet que aquell producte continuï deshidratant-se, perdent pes i, per tant, assecant-se, per tant, escurçant la seva vida útil, o ja anem un envàs amb atmosfera modificada, amb materials que ja protegeixen aquest producte de que s'assequi. Principalment, el fet de que no envaséssim aquest producte en res, o com es feia antigament, es pot fer, lògicament, però per temes de ningú li agrada anar al supermercat i tothom començaria a tocar els productes, llavors el tema d'anar a un paper o anar a un material macroperforat és conservar aquell producte en un envàs higiènic per evitar aquest efecte. I el fet d'envasar-lo ja en una atmosfera modificada amb un material que no sigui macroperforat ja és per allargar la vida útil, perquè el que fem aquí és, com he explicat abans, evitar que el producte s'oxidi, que el fong es mantingui en les millors característiques i, molt important, per allargar la vida útil d'aquest producte també, és evitar que aquest producte continuï perdent aigua, es continuï dessecant i, per tant, s'assequi. Podem passar d'un mes tranquil·lament a 4 mesos de vida útil. Allarguem molt la vida útil d'aquest producte envasant-lo d'aquesta manera. No sé si he respost. Sí, crec, gràcies. Crec, Àlex, que dona peu a fer una jornada a aquests temes. Hi ha molt d'interès i, crec que seria molt interessant que ens plantegéssim entre tots fer una taula rodona amb tots aquests, amb aquests ponents i aquests assistents que tenen tant interès en aquests temes. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Elsa, i gràcies a tots els ponents i els assistents. Esperem que durant aquestes 2 hores i mitja haguem resolt cosetes, que us haguem inspirat, que haguem concretat el màxim possible. Comentar-vos només 2 coses, que compartirem aquesta sessió que l'hem gravat a tots els assistents perquè la pugueu tornar a veure, i les presentacions, si els ponents ens ho fan avinent. I que rebreu també per part de l'IRTA un qüestionari online que, si voleu també respondre, també ens ajuda.